Bueno, gràcies, Isabel. Gràcies a vosaltres per estar aquí després de la sessió maratoniana d'aquest matí, que espero que hagi estat del vostre interès. Per mi ho ha estat, i això que al camp de la pseudociència també m'hi he dedicat, però ha estat fascinant escoltar el ponent amb la seva aproximació a la pseudociència que hi ha en la biociència, podem dir. Bé, vull agrair a la Isabel també, a part de la presentació que ha fet tan llarga, amb quatre línies n'hi havia prou, la que m'hagi convidat a compartir amb vosaltres alguna de les coses que hem fet a la meva universitat, a la Universitat Politècnica de Catalunya, en relació a la pseudociència. És a dir, com els professors universitaris, i no només universitaris, sinó professors i ciutadans en general, s'han de posicionar i dir la seva, amb coneixement de causa, evidentment sabent el que es diu, enfront a aquesta allau de pseudociència que ens invaeix. El que faré avui és donar-vos un kit, un que s'emporta a la butxaca, unes eines de com heu d'abordar aquella gent, aquells medis, aquella informació que us arribi, que tingui a veure amb les pseudociències, i com utilitzar el mètode científic, l'esperit científic, que hi ha al darrere, l'esperit crític i escèptic que hi ha darrere del mètode científic, com podeu fer front a aquesta allau d'enganys i autoenganys que ens invaeix. Val? Per tant, és un recorregut amb això. Hi ha alguna experiència que intentarem fer cap al final de la sessió, en veureu si teniu realment poders paranormals. Igual tot el que us expliqui avui no té cap sentit, i un descobreix que realment es pot guanyar la vida venent productes d'aquest tipus, i per això farem un petit experiment molt senzill, molt barat, amb una goma, un escuradents i un tros de paper de fumar. Si algú m'ha vist amb una bossa i vist el paper de fumar, algú ha dit, igual ens ho passarem bé. Bueno, espero que sí, però no pel que us penseu, sinó que al final acabarem fent algun experiment per veure si realment, segons diuen els que creuen en aquestes coses, si realment tens poders, com tothom sap, només utilitzem el 10% de la nostra ment, ja ho sabeu, i potser el 90% que és desconegut, doncs ens dona que realment tenim poders i els podem utilitzar, bueno, per fer les coses meravelloses que la seva ciència, malgrat tot, ens promet. Val? Bueno, per tant, la xerrada està organitzada de la seva manera, veurem aquest món fascinant, entre comentes, que és el món de la pseudociència, que és el que ens venen i el que ens proposen. Veurem com podem desmarcar el que és ciència del que no ho és, on posem la frontera, quins criteris hem de fer servir. Us donaré aquest kit d'urgència escèptic que hauríeu de tenir a la butxaca, és una transparència que repetiré al final, per tant, això el que s'hauria d'endur d'aquesta xerrada, a part de les experiències i el riure, si riu algun acudit que em surti durant la mateixa, és aquest kit, aquestes quatre idees fonamentals que estan a la base de la ciència i que ens poden ajudar a tenir eines concretes, eines racionals per fer-ne front. Veurem també la presència de la pseudociència en el cinema. Jo he treballat des de fa molt de temps la ficció, el cinema, la literatura i el còmic, per ensenyar física, ciència en general, i també he fet alguna incursió en el tema de la pseudociència, i veurem aquestes pel·lícules que es parlen des de fantasmes fins a vampirs, fins a possessions com l'exorcista, possessions de tot tipus, què hi ha al darrere i què podem aprendre fins i tot d'aquestes pel·lícules que no tenen res a veure amb la ciència, sinó que són pel·lícules per passar-s'ho bé, por, en tot cas, o patir, no? Veurem aquest experiment que us dic de si realment teniu poders paranormals, podreu comprovar in situ, és una primera aproximació. Si en teniu, ja ho deixeu estar, ja en teniu. I si no el teniu, ja us recomano que repetiu, per veure si aquests poders floreixen. I després us donaré alguns materials de lectures i webs que, pels que vulgueu entrar una mica més en detall amb els temes que jo us comentaré aquí, doncs tingueu les referències que també us hauríeu de portar en aquesta maleta, que això ja és més pesant perquè són llibres i per tant això pesa una mica més, però són les referències fonamentals del tema científic fent front a la pseudociència. Val? Bueno, és una mica el resum, veurem algun tros de pel·lícula relacionat amb això, i bueno, és una mica el resum de les coses que farem. Val? Bé, aquest altre món que ens promet la pseudociència és que, com ja sabeu, estem rodejats de fantasmes, que estan, no fantasmes del tipus aquest que apareixen a vegades a les televisions, no, fantasmes reals, que diuen, no? Gent o éssers que travessen parets i tota mena d'objectes. Sabeu que podem contactar amb els nostres difunts, no a través de la religió, qualsevol culte, sinó a través d'aparells que venen al Corte Inglés, per exemple, hi ha ouijas que pots comprar per un mòdic preu, i pots posar-te en contacte, i si la ouija no funciona sempre pots recórrer a un mèdium, que ara estan de capa caiguda, però també n'existeixen, i veureu algun programa de televisió, o recordarem algun programa de televisió on feien servir un mèdium per contactar amb alguna persona estimada, desapareguda. És un món
on està ple d'éssers meravellosos. Un yeti, no em digueu que no és espectacular. Un nefi o un xupacabres. Ostres, són éssers que dius, ostres, ja m'agradaria trobar-ne un. No per la por que em fan, sinó perquè, ostres, seria espectacular fer una foto a un monstre d'aquest tipus. Bé, la pseudociència també ens promet coses com que els extraterrestres ja ens han visitat, estan per aquí. Una es pregunta, avui parlàvem al dinar, però la transparència ja la tenia feta, és amb les coses que hi ha per veure a tot l'univers, i han escollit venir a la Terra. Si no hi eren coses, jo com a extraterrestre, la Terra seria una de les coses, bueno, vindria a veure-la, però com una cosa més, segurament a l'univers hi ha molts llocs, moltes coses per visitar. Per què venir a la Terra? Per què la Terra s'ha convertit en una espècie de venidor còsmic, que als extraterrestres els agrada venir aquí? És una cosa que no hi he entès mai, però que dona lloc a tota aquesta parafernada que s'anomena la ufologia, o l'estudi més o menys rigorós o seriós dels ovnis, i que la mostra diu, és que jo no he vist cap ovni, però he vist aquestes marques, aquests cercles que apareixen als camps de blat, que diuen que van aparèixer a Anglaterra i ara es veu que estan estesos per tot el món, i que això són indicis, mostres, petjades, senyals de que els extraterrestres estan per aquí i ens estan dient, és que estem aquí però no ens veieu, d'acord? No és que els extraterrestres hagin vingut ara, sinó que ja sabem que les piràmides no les van construir els egipcis, que els grans monuments de l'antiguitat, els grans monuments megalítics de l'antiguitat, els van construir gràcies a l'ajut, com tothom sap, dels extraterrestres, que van deixar senyals com aquestes línies de Nazca, que només es poden veure quan sobrevoles la planúria aquesta del Perú, a Nazca, i que veus aquests dibuixos meravellosos, espectaculars, de metres i metres de dimensions, visibles només des d'avió, quan al costat d'aquestes planúries no hi ha ni muntanyes ni res. Qui ho va fer això? Per què ho va fer? Està clar, els extraterrestres. Per dins que estaven aquí, que ja van venir, i que ens van ajudar a construir la societat que coneixem. De fet, ja sabeu que hi ha molts que diuen que la revolució informàtica que vivim ara no és gràcies a l'esforç dels enginyers i científics que van col·laborar en dissenyar des dels primers ordinadors, el transistor, el diode, etc. Va ser que ens van donar informació sobre com construir-ho. Tothom diu, tothom no. Alguns diuen que els transistors, que es van descobrir cap a finals dels anys 50, els van inventar en aquella època, no el van dissenyar els humans. És disseny extraterrestre. Per tant, la civilització que coneixem, la seva importància tecnològica de la qual gaudim i vivim, doncs no és gràcies a l'enginy humà, sinó és gràcies a que els extraterrestres ens van donar un petit cop de mà. I dius, encara hi ha gent que va més lluny, diu, hi ha gent que s'entesta en assegurar que el passat no és tan passat com creiem. Que això de que les piràmides es van construir 2.500 anys, les grans piràmides, les de Keops, etc., 2.500 anys abans de Crist, és mentida. És mentida. L'univers es va crear justament el 23 d'octubre del 4004, abans de Crist. Té data exacta. Això que ho va dir? Doncs un senyor que era un bisbe irlandès, el 1650, analitzar la Bíblia, es veu que la Bíblia pots trobar de tot, com després veurem, amb també alguna pseudociència d'aquestes, intentant trobar informes ocults de qualsevol cosa, doncs aquest senyor va trobar que la data de creació del món és aquesta. Aquesta és la data que els creacionistes, aquest moviment que està actiu encara, diuen que és la data en què va començar el món que coneixem. I dius, home, poden dir el que vulguin, però hi ha coses que no quadren. No? Per exemple, els ossos de dinosaures o les grans roques de la Terra tenen les roques de la Terra 4.000 milions d'anys. Els dinosaures al voltant de 100-200 milions d'anys. Estan datades amb mètodes científics. Val? Quina és la resposta dels creacionistes per quadrar amb aquesta hipòtesi inicial? És que Déu, quan va crear les coses aquest dia, ja va crear els ossos de dinosaure, ja va crear les roques amb aquella data de bellesa. D'acord? Per tant, explicacions pseudocientífiques d'aquests temes hi ha les que vulgueu. I sempre hi ha una explicació que ve a liar-la més, fer l'embolic més gran del que realment és. La mostra és que realment la teoria creacionista, que és una teoria que està de moda, no creieu que la cosa me la invento jo ara, sinó que està de moda i tot i que ja té uns anys, segueix fent de les seves. Val? Ara li diuen que disseny intel·ligent, però bueno, això és una traducció que li han fet ara. Igual que els horòscops, ja no es diuen horòscops, ja queda malament dir horòscops. L'altre dia em van dir que es diuen cosmogrames. I em va dir, ostres, quin nom, cosmograma, no? Un dibuix del cel, del cosmo del naixement. Doncs pues els horòscops ja no es diuen com a tals, es diuen cosmogrames. Aquí ho deixo, perquè veieu que també els pseudocientífics una mica intenten posar-se al dia. No? Bé, un món on, per si fos poc, tot aquest conjunt de coses, hi ha gent que diu que té poders de tota mena,
donat que només utilitzem, com tothom sap, un 10% del nostre cervell. Tu dius, per què la natura va construir un element tan extraordinari i tan fascinant com és el cervell si només l'utilitzem un 10%? La primera crítica que em faria sense entrar massa en ciència és aquesta, no? Pues, resulta que no, resulta que tenim un 10% per fer les activitats quotidianes i després hi ha un 90% que no explotem, però que si ens entrenem, assagem o fem algun curs o paguem algú que ens ensenyi, podem desenvolupar el nostre potencial interior, que tothom, com tothom sap, té. D'acord? Doncs bé, les propietats d'aquestes basades en el suposat potencial del cervell van ser la telequinèsia, aquesta possibilitat de doblegar culleretes. Doblegar culleretes, quina misèria de poder és aquest, no? Pues utilitza per fer altres coses, moure objectes a distància, això ja és més divertit. Moure coses sense... Ara tenim el comandament a distància de la tele, però tu dius, és igual, no cal aixecar-se del sofà, ve el mando cap a tu. Això seria utilitzar la telequinesi amb una mica de seny i carallós, no per doblegar culleretes que alguns dels... que fan jocs de mans, no sé si hi ha l'Àngel Carmona que ve demà passat, que es parlarà també de temes científics, però ell és mag, es parlarà de com es fa això d'aquí, però evidentment els poders, aquests suposats poders podrien servir per altres coses més beneficioses, podríem dir, que per doblegar culleretes, una cosa de lo més ruïn, podem dir. Després us explicaré una anècdota de TV3 sobre el tema de les culleretes quan va venir per última vegada. Bé, també podem preveure si estem entrenats, tenim un curs de tarotista professional, un títol que es pot aconseguir, d'acord? Pots saber què passarà en un cert temps. Això s'anomena la precognició, que l'astrologia o el tarot també et donen si estàs entrenat en aquestes tècniques, d'acord? També podem, ja us he dit, aixecar objectes, comentar tema a tema sense haver de passar per la paraula. Imagineu que ara i ara pogués parlar amb tots vosaltres alhora, emetent els meus pensaments cap als vostres cervells. Això és la telepatia. Genial. Si això es podria fer, són com ràdios ambulants, estem emetent radiació, només cal tenir un emissor i un receptor. Si ho fem bé és com una ràdio. Aquesta és la idea original de la telepatia. En el fons, que sapiguem, hores d'ara, ja ho deixo anar abans de seguir, no hi ha cap confirmació, fora de tot dubte, que doni peu a que aquests poders existeixin realment. Tots els fenòmens que s'han estudiat d'aquest tipus són o fraus, intents d'engany, o fenòmens que no s'han pogut repetir mai. Per tant, ja ho deixo anar d'entrada, per si ho diré, ostres, aquest ens parlarà de temes d'aquests, sí que us parlaré, però no en el sentit que algú podria pensar que... I per últim, això ja ens han parlat aquest matí, però no em puc estar de dir-ho, podem curar múltiples, totes les malalties que hi ha són curables. Són curables, hi ha teràpies de tot tipus específiques per una, diverses o moltes malalties. I entre elles destaco les flors de Bach, la medicina ayurvèdica, això sona a indi, és veritat. I això deu ser una medicina mil·lenària. Doncs no, s'ho va inventar un senyor anglès que va estar al segle XIX, d'acord, per allà, i utilitzant una mica el que ell coneixia de l'Anglaterra moderna d'aquella època i el coneixement ancestral de les... dels indis, dels hindús, va desenvolupar un tipus de medicina que es diu medicina ayurvèdica, que encara es practica avui en dia, fan cursos, prèvi pagament d'un mòdic import, en el qual tu pots ser especialista en això, i no només això, sinó curar qualsevol de les teves malalties que malauradament s'accedeix a la nostra societat moderna amb aquestes medicines mil·lenàries, diuen, de mil·lenària res, si més no aquesta és bastant moderna. La miopatia ja se'n parla demà, però no em puc estar de passar aquest vídeo, que és un hospital on la miopatia i les teràpies alternatives estan de moda. No sé si el coneixeu, si algú el coneixeu, em perdonareu, si no el coneixeu, és la manera d'entrar al món homeopàtic en un cas concret. Veiem-ho? Bé, no diré més sobre la miopatia, demà tenir una xerrada i podríeu discutir amb el José Manuel temes amb això. El feng shui, que dir-vos, si teniu mal de cap o que a casa vostra teniu algun patiment de tot tipus, remobleu l'habitació. No cal ni que compreu mobles bons, poseu-los en el bon sentit. El feng shui és la tècnica aquesta. Consisteix en posar els mobles de casa, la taula, les cadires, el llit, de manera adient, de manera que diu aquest corrent, que sembla ser un corrent mil·lenari que ve del Japó i de la Xina, que diu com has de posar les coses a casa teva per no tenir problemes. És alinear-les amb aquestes línies G o no sé què,
digue-li el nom que vulguis, que hi ha a la terra i que fan que si les poses en aquest ordre dels mobles de casa teva, les coses funcionin millor. Aquí ho deixo i si voleu practicar, doncs ho teniu més que fer. El diccionari escèptic del Carroll és un diccionari que està per internet, que és potser la, podríem dir la Bíblia, però no vull fer comparacions. És la plana web on s'ha fet un recull exhaustiu, perquè potser és un professor de filosofia de la Universitat Americana, que ha recollit, ho va ampliant cada cop que té alguna nova entrada, al voltant de 600 entrades de la A a la Z, d'acord, que engloben el que s'anomena aquest univers, que per posar-li un nom paraigües a tot ell, o un globus que ho rodegi tot, s'anomena pseudociència. Fenòmens paranormals, ESP, tot això, cauen o és sinònims de la paraula pseudociència. Per tant, tot això que us acabo de dir s'anomena pseudociència i forma part, ja, vulguem o no, de la nostra cultura i de la nostra història. Per tant, com a científics hem de dir la nostra, ens hem de posicionar com a científics primer i vosaltres com a ciutadans davant d'aquests fenòmens. Quin grau de verosimilitud, quin grau d'acceptació li voleu donar amb totes aquestes coses, i per fer-ho necessitem unes eines. Aquesta és una fira que es fa a Barcelona. Barcelona és la ciutat de les fires. Aquesta és la Fira Màgic Internacional. És una fira de com diu, una fira popular, esotèrica i alternativa sobre tots aquests temes. Aquesta és l'edició de 2006. Bueno, de 2006 jo pensava dir això, sortia el 2006, flor de maig, plou i ja s'ha acabat. No, no, segueix aquest any amb promès més i millor. Sí, això era el 2006, 200 estants, 400 professionals, i aquest any han promès el doble de cada cosa. Sí, per tant, vol dir que la cosa va més. Per tant, si voleu temes sobre això, si voleu una fira on et passis per estants i et facin des de mirar els teus xacres fins a fer-te l'aura o fins a fer un producte homeopàtic, aquesta és la vostra fira. D'acord? I hi ha de tot, simplement per destacar, tenen pues, conferències com les que fem aquí, experiències, pràctiques col·lectives, com alguna que farem, teniu tallers, ensenyaments d'astrologia, cartomància, que tot el que vulguis aprendre d'aquests temes hi és, d'acord? I tens activitats interactives. I una que em va xocar l'atenció al 2006 era aquesta que ja diu... llevar a cabo experiencias prácticas en alguno de los dos laboratorios de parapsicología a cargo de años luz y transcomunicaciones instrumentales con entidades de otras dimensiones a cargo del laboratorio de parapsicología de Barcelona, que yo desconocía que existía, pero no me aparece en esta plana web, yo no he trobat cap més informació sobre aquest laboratori. Per tant, aquesta és la fira, i el 2015 han promès, això es fa el mes de novembre, i per tant aquesta és la fira de tots els apassionats i apassionants d'aquest tema. Per cert, he vist que afegint això, un dels pares fundadors de la pseudociència a Espanya, o continuador, fundador no, perquè ell no és el fundador és el Benítez i Jiménez del Oso i altra penya, Iker Jiménez, professional de Quarto Milenio, té una exposició itinerant, no sé si ha passat per Alacant, però està rodant per Espanya, i recau també aquest mes d'octubre o setembre a Barcelona, en la qual ell, fent ressò del tirón mediàtic que té el seu programa Quarto Milenio, doncs ha muntat una exposició que, bueno, va més sobre lo mismo d'aquests temes. Per tant, a Barcelona estem sortits d'això, i espero que això es quedi a Barcelona i no surti d'allà, però pel que es veu la cosa té més tirada, com veurem. Bé, si intentem fer una demarcació entre el que és ciència i el que no és, podem buscar una definició de pseudociència. La mateixa paraula diu falsa ciència, pseudo vol dir fals, ciència, ciència, per tant, és una falsa ciència. No? Una definició que s'acostuma a donar això, diguem-ho d'alguna manera, és un cos de coneixements, una disciplina, que es revesteix amb el mantell de la ciència, és a dir, que utilitza la ciència, però que en realitat no ho és. S'intenta buscar l'aixopluc de la ciència, com ens mostraven aquest matí, té prestigi social, els científics podem ser totalment bons, dolents, com a totes les professions, i per tant no hi ha una definició estàndard de científics. Però el que està clar és que la ciència sí que té una prestigi a la societat, i per tant aquesta cosa de coneixements, aquesta disciplina, aquesta cosa, s'intenta aprofitar de la ciència. Intenten, malgrat que no utilitzin ni els seus mètodes ni les seves... ni tot el que és la ciència, intenten aproximar-se a la ciència sempre que poden. Aquesta definició és complicada, perquè sempre que tens una definició negativa costa una mica d'acabar d'entendre el que és. No? Pseudociència, el que no és, encara que ho sembli ciència, costa una mica definir, donar definició, dir això és la pseudociència, us costa una mica de definir. En tot cas, us mostro la definició que ha donat el Paul Kurz l'any 1981,
ho portem fent ciència com la coneixem des de Galileu, des del segle XVII. El que entenem com a ciència, abans es podia fer ciència, però no de la manera que la fem ara, per tant és el segle XVII el que marca una mica l'inici de la ciència moderna, i cal esperar fins que aquest senyor fa una definició, o sigui, fins al segle passat, una definició més o menys acurada, que tothom està d'acord amb el que és ciència, com ara veieu, i pseudociència. No hi ha una definició de ciència, tampoc és complicat, també és complicat donar una definició de ciència, però en qualsevol cas, la pseudociència serien matèries que no utilitzen mètodes experimentals rigorosos en les seves aportacions. Per tant, d'acord? Segona propietat que tenen, els manca una carcassa conceptual contrastable, si no hi ha una teoria pseudocientífica, i afirmen haver assolit resultats positius encara que les seves proves són altament qüestionables i les seves generalitzacions no han estat corroborades per investigacions parcials. Per tant, diuen que els hi funciona, la mi em funciona, bueno, tot funciona, però hauràs de donar alguna informació més, alguna explicació més. Però tot el que té a veure amb aquestes tres característiques és el que anomenem amb pseudociència. Al contrari, ciència, també hi ha hagut de buscar una definició una mica que entenguem tots i que ens sembla bastant raonable, la dona del Mac, James Randi, que després en parlarem d'ell, l'any 1995 donava una definició de ciència que a mi em sembla bastant acurada i estic bastant d'acord amb la que diu. Diu, la ciència és una recerca de coneixement, és un mètode. La ciència és un mètode per assolir coneixement, per entendre el món en què vivim, per entendre la natura. D'acord? Sobre el moment en què ens envolta, organitzada, disciplinada i sense prejudicis. Això és molt important també. La ciència no té prejudicis. De fet, el curs aquest, la conferència aquesta que faig, encara que a mi em sembli, ja dius, aquest tio ja està en contra de la pseudociència. Ho estic perquè fa molts anys que hi treballo i tinc un coneixement previ que vosaltres segurament no en teniu. Però la ciència no té prejudicis. Encara que a vegades us sembli que la ciència és dogmàtica, i després veurem exemples en pel·lícules i tal del dogmatisme de la ciència que tan mal ha fet, la ciència no és dogmàtica d'entrada. Una altra cosa és que els experiments, les proves a favor, etc., portin a dir, home, això no pot ser. Però d'entrada la ciència no és dogmàtica, no té prejudicis. Bueno, perquè aquest és l'intent de demarcació entre el que és ciència i el que no ho és. Aquesta transparència, aquesta pertany al bloc Ciència l'última, és un resum esquemàtic de com funciona la ciència i com funciona la pseudociència. Fixeu-vos que en ciència observem els fenòmens, elaborem hipòtesis, fem experiments, elaborem teories i arribem a les lleis. Si els experiments ens porten a haver de rectificar les teories, ho fem, no tenim cap problema. Es pot saber molt de greu que la nostra investigació, portem 40 anys treballant en un tema i resulta que el que estaven fent malament. La ciència ho admet i el científic li pot saber molt de greu, però s'ha de canviar si els experiments, si les aportacions noves diuen que la teva teoria és falsa. En pseudociència això no passa. Hi ha una observació dels fets. Això sempre existeix. Hi ha una hipòtesi i d'aquí es passen les lleis, directament. L'astrologia funciona, ja està. L'homeopatia cura qualsevol malaltia que vulgueu. Això és l'afirmació, ja està, no hi ha res més. Ni constatació d'hipòtesis, ni s'admet la crítica, no hi ha res del que el mètode científic té. El mètode científic diria, home, és que el mètode científic la gent l'ha d'utilitzar només per fer ciència. No és veritat. No és veritat, si molts dels elements del mètode científic que recomanarem els utilitzéssim des de quan anem a comprar una nevera o una renefició, si quan anem a comprar un cotxe, una nevera o un electrodomèstic, diem, ostres, que el que diu el llibret d'instruccions, que com tothom sap ningú se'l llegeix mai, ha de ser el que l'aparell fa, si no el retornem. Per què som tan crítics amb aquests aparells si quan anem a comprar, doncs, com ens deia aquest matí, una crema o un producte per menjar, no som tan crítics? Som més laxes amb aquest aspecte. Doncs bé, la idea és que el que ens aporta la ciència com a mètode per entendre la natura, algun dels aspectes direm, no cal que fem ciència cada dia, si no som científics, no cal que fem ciència cada dia, però sí que els elements que conformen el mètode científic els podem aplicar a la nostra vida quotidiana jo no dic si serem més feliços o no, però si més no, serem més responsables i més crítics i més racionals com a ciutadans. D'acord? Bé. Ja sense escar. S'ha cabrejat de tu. S'ha cabrejat, dit tantes coses d'hora, aquestes hores de la tarda. Bé, aquest és un acudit, un parell d'acudits per acabar de diferenciar una cosa entre l'altra. El mètode científic a l'esquerra diu, què tenim amb els datos? Què conclusions podem extreure d'elles? Tens unes dades, uns experiments, quines conclusions podem extreure? Això és com funciona la ciència. Què diu la seva ciència? Diu, què tenim amb les conclusions? Diu, què datos podem hallar per confirmar-les? Bueno, és una exageració, però una mica la idea és aquesta. O aquesta, que està en anglès. És un
una edat mitjana, que una de les obsessions de la gent que feia algo semblant a la ciència era que eren els alquimistes que intentaven buscar la conversió del plom a mor, no? Diu, va un que diu que ha trobat aquest mètode i diu, ah, vostè ha aconseguit passar el plom a mor. Diu, molt bé. Diu, repeteixi-ho. Escrigui una descripció detallada del que ha fet i submegui aquesta revisió, aquest article, a una revisió per parells. Si li accepten, doncs aquest mètode es donarà per bo. Així és com funciona la ciència. Així és com funciona. D'acord? Si un fa una revisió del que té pel quiosc, el quiosc està de capa caiguda, ja ho sé, però bueno, sempre és una bona referència saber què es publica i què és el que està disponible pels ciutadans en els quioscos, i compara les revistes de ciència que es venen i les revistes de pseudociència. Ara la cosa està, bueno, aquí he posat moltes revistes que ja han desaparegut, les revistes científiques també tenen, això també podria ser objecte d'un estudi, les revistes científiques, si més no a Espanya, que tenen una vida molt efímera, només es mantenen investigació i ciència des de fa molts anys, i molt interessant, que fa de vegades una de cal i una d'arena, dic jo, perquè a vegades fa articles que dius, ostres, per llogar-hi cadires, eh? Però bueno, podem considerar com una revista de ciència bastant rigorosa, malgrat algunes ficades de pota que ha tingut, no? I han desaparegut moltíssimes revistes de ciència, però ara actualment es mantenen investigació i ciència i molt interessant. Quantes revistes científiques podem trobar? Depèn de la comunitat autònoma, però a Barcelona també han desaparegut moltes, però de moment hi ha 3. Año Cero, Más Allá, Enigmas, pots trobar Próximo Milenio, Nuevos Horizontes, Conciencia Planetaria, el que vulguis, però així de gran tirada nacional podríem dir que hi ha aquestes 3 primeres. Año Cero, Más Allá i Enigmas. Si un va a la biblioteca, jo he anat a la biblioteca del meu barri i he comparat quines revistes de ciència tenim disponibles i quines de pseudociència en tenim. Bueno, la resultat és 2-2. Tenim les dues primeres de ciència, tenim investigació i ciència molt interessant i tenim Más Allá i Año Cero. Per què compra el sistema públic i revista de pseudociència? Bueno, suposo que per donar sortida, diguem, a tots aquests ciutadans que tenen interessos o els interessa aquest tema, i igual que compren un diari que pot ser que no sigui del teu interès, com l'ABC, però aquí ja no intervinc, no vull dir res més, donen opcions a que la gent pugui llegir. Però de moment a les biblioteques públiques hi ha adossades. Hi ha més revistes de pseudociència que de ciència. Però una vegada en un congrés de comunicació social de la ciència a Espanya, el director de Muy Interesante va dir que malgrat que hi havia més revistes de pseudociència que de ciència a Espanya, el número de lectors de les revistes de ciència superava amb escreix el número de lectors de les revistes de pseudociència. Per tant, en aquest aspecte, si no han canviat les estadístiques, podem estar una mica tranquils, que malgrat que hi ha més revistes, la llegeix menys gent. I, per tant, bueno, aquest és un aspecte, un detall, una dada objectiva la qual podem comentar, però jo crec que amb això en tenim prou. Bé, aquest és el... Si un va, això són els quiosos, si un va a la llibreria, el tema de la ciència i la pseudociència seria més o menys el que mostra aquesta vinyeta sense paraules. L'estanteria de ciència és minsa, l'estanteria de pseudociència molt gran. De fet, jo que sóc del camp de l'astronomia, és molt curiós veure a les biblioteques ara, perquè ja han fet una revisió de com s'han d'ordenar els llibres, i diguem, ara hi ha una base científica per ordenar-los, però fins a poc l'astrologia i l'astronomia anaven juntes. Jo que sóc astrònom estava fart quan deia, i tu què treballes? Diu, bueno, sóc astrònom. Diu, fas horòscops? I bueno, i ja al final la gent devia veure amb una cara i ja no m'ho pregunten més. Jo no faig horòscops, no sóc un astròleg, sóc un astrònom. D'acord? Bueno, doncs aquesta divisió entre astrologia i astronomia a les biblioteques ja s'ha aconseguit separar i en moltes llibreries encara es manté. Si tu vols buscar llibre d'astrologia, al costat d'astronomia. I al revés. D'acord? Bueno. Unes quantes dades més. Els medis, evidentment són els diaris, les revistes, els medis de comunicació de tirada massiva, com la ràdio i la televisió, doncs abunden programes, abunden i tenen força tirada, programes en els quals la pseudociència és el seu manera de subsistir, no? Planeta Encantado, un programa del 99 del JJ Benítez, amb afirmacions tan espectaculars com que la humanitat havia aparegut cap al desert d'Argèlia fa 70.000 o 80.000 anys amb escriptura i tot, no? Afirmacions d'aquest tipus en un canal públic financiat, un programa documental financiat amb diners públics. D'acord?
els científics d'aquest ram s'havien sentit ofesos per aquestes afirmacions d'aquest personatge, van enviar cartes a TV1 demanant una mica rectificacions, o si més no, explicacions de per què un personatge d'aquest tipus podia fer aquest tipus d'afirmacions, que no són per res basades en cap argumentació científica. Bueno, la callada per resposta o contestar com amb una carta que van fer astrònoms d'aquest país als anys 90 al diari El País demanant que no publiquessin les columnes d'astrologia en un diari generalista com ell, i la resposta de l'editor dient-se que bueno, la gent ja sap que quan es publica una pàgina d'astrologia, la gent ja sap que com això va a la zona de passatemps, no és més que un passatemps, i per tant tenen tot el dret de publicar. Val? I només li demanaven que si volien seguir publicant posessin a sota dels horòscops que encara publiquen, posessin coses del tipus de igual que en el tabac han posat és perjudicial per a tu salut, pues, es podia posar una cosa és creure en l'astrologia és perjudicial per a tu salut mental. Ja està, tu saps que si consumeixes allò pots tenir problemes mentals. Deixa-ho si vols, si no tens més remei que publicar-ho, deixa-ho, però recomana a la gent o dona-li una pista a la gent que no faci cas o no faci massa cas del que es diu allà. Per tant, els medis generalistes moltes vegades s'escuden en que hi ha gent que us coneix i per tant la gent ja sap, és prou intel·ligent per distingir el que és notícia, el que no és, i per tant ja farà la seva tria, tot i que el diari o la televisió ho seguirà publicant. No? Bueno, que us ja dic, el Quarto Milenio, 8 temporades, 2005, 325 programes, d'acord? I en auge, d'acord? Un programa que la seva clau, com ja sabeu, és la nave del misteri. Comentarem això. El que importa és el misteri, no la resolució del misteri. Diries, ostres, es preocupen de temes pseudocientífics, de buscar el Yeti, el fantasma que han aparegut no sé què, el fantasma del Palacio de Linares de Madrid, la persona que va desaparèixer no sé què per allà Andalusia, que va venir un home i la va abduir. Està bé parlar d'aquestes coses, però si la gent és el que ha percep i ha viscut, són anècdotes, d'acord? Però resol el misteri. Arriba fins al final, la ciència no deixa les preguntes a l'aire, intenta resoldre-les. Està bé, molt bé el misteri, però resol el misteri, acaba el programa. I ja no en parlis més. Si ja si has demostrat que allò és fals, no cal que en parlis més. Són programes que s'autorrepeteixen, s'autoalimenten, ara us explicaré un cas també, un exemple d'això, que realimenten els mateixos mites de la mateixa pseudociència una vegada i l'altra. No importa que s'hagi demostrat que allò no funciona, que és fals i no té cap base. És igual, al cap d'un cert temps es torna a reproduir aquella notícia en programes d'aquest tipus. Què s'ha de dir del frau que es va demostrar ja, frau i demostrat de l'Anne Germain en el programa Més enllà de la vida, aquesta mèdium que connectava famosos amb els seus parents desapareguts. Llavors es va demostrar que era un frau absolutament descarat d'aquesta persona i l'empresa que la portava. Bueno, sembla que quan portem una estona ens quedem... Igual és que és un vídeo. Bueno, a Catalunya, per seguir amb el tema aquest esotèric, tenim un canal dedicat només a aquests temes. Es diu La Televisió del Misteri, l'única televisió que jo tingui constància, almenys que m'arribi als meus canals, es diu Telemàgic. El professor d'Arbó, que també és de la corda d'aquestes coses que he dit, del Benítez i tal, i que són podríem dir, els pares de la pseudociència que té a Catalunya, i és de la corda, com us dic, del Benítez, l'Iker Jiménez i aquesta gent. Té un canal propi i és l'organitzador de la fira aquella que us he dit abans, Màgic. D'acord? I evidentment altres canals han tingut molta tirada, els programes aquests de cercadors del que sigui, els cazadors de fantasmes, canals aquesta, com Discovery Max o Neox, tenen programes dedicats exclusivament a americans que es posen traje més o menys de llampant i utilitzant una tecnologia, després també comentarem alguna cosa sobre això, i que es dediquen a anar a buscar fantasmes allà on estan els fantasmes, que com tothom sap són les cases abandonades, els palaus abandonats i allà on no viu gent, o la teulada que és la teva, realment si ha sorolls és perquè hi ha un fantasma allà. Us comento una de les ficades de pota del programa de l'Iker Jiménez. L'11 de juny de 2006 van passar un programa que es deia Desastres Especials, i comentaven com a notícia, com a primícia, la descoberta d'uns documents secrets de l'antiga Unió Soviètica que s'havien desclassificat, que mostraven que aquest astronauta, del qual teniu la foto aquí, Ivan Istochnikov, havia tingut un fracàs en una missió d'una Soyuz 2, havia sortit a l'espai, havia tingut un error propi,
i havia fet que la missió aquella sortís malament. Com això el sistema soviètic no es podia permetre, estaven en plena carrera espacial, van decidir que tots els mèrits d'aquest astronauta s'havien d'esborrar de la història, i les fotografies en les quals aquest astronauta apareixia donant-li la mà als jerarques comunistes, bueno, comunistes no eren, el comunisme és una altra cosa, jerarques que hi havia a la Unió Soviètica, s'havia esborrat la seva fotografia dels arxius històrics. No? Llavors, aquesta era la notícia, havien descobert un fet de la carrera espacial que demostrava lo dolents que era la Unió Soviètica amb els seus astronautes, cosmonautes, russes diuen cosmonautes, d'acord? Quan havien fallat. Bé, el dilluns següent, les redes, en aquella època, el 2006, les redes encara no estaven tan esteses com ara, però hi havia força moviment a les redes, van criticar moltíssim aquest programa demanant la retirada i la rectificació d'aquesta notícia perquè era una fal·làcia absoluta. Això era un muntatge d'un fotògraf català que es diu Joan Fontcoberta, que ara per cert té una exposició al Cosmocaixa sobre com la fotografia pot enganyar la gent. És un fotògraf excepcional, extraordinari, que fa muntatges d'aquest tipus, coses que són falses que et poden fer passar per veritats. Bé, en aquesta exposició, a part d'aquestes fotografies i la història d'aquest astronauta, doncs hi ha trajes soviètics de cosmonautes, hi ha un disseny de la Soyuz que va passar això, hi ha documents, fotografies i tal, i ell ho explica, el dia de la presentació ho explica, és un muntatge. Però si jo no dic res, la gent s'ho pot creure. Evidentment que s'ho van creure. Evidentment, entre altres, Iker Jiménez i companyia. De fet, el nom d'Ivan Stochnikov és en rus la paraula del el cognom d'aquest fotògraf. Fontcoberta en rus és Stochnikov. Aquest astronauta no existeix. De fet, la cara d'aquest astronauta és la d'aquest fotògraf. És molt fàcil col·locar bolos d'aquest tipus en els mitjans de comunicació. Tu diries, no res, com a periodista, m'he equivocat i ficat la pota fins dins, el programa la setmana següent surto i dic, escolta, perdoneu, però va ser una errada nostra. Ni una rectificació, res de res. No es reconeix mai l'error. En ciència, si fiques la pota, la fiques i estàs com a científic marcat per la història, pràcticament. Però bueno, si cometes un error, els científics no troben mai la solució a la primera. De fet, moltes vegades es troben, després d'ensenyar-ho moltes vegades i arribar, per un encert que tens 99 errors. D'acord? En ciència, l'error és part inevitable del teu procés, del teu treball, de la teva activitat. En pseudociència no reconeix mai l'error. Mai es reconeix l'error. Mai t'has equivocat. La culpa sempre és dels altres. D'acord? O de les conspiracions de tort. Com ja sabeu. Un programa també per lluar és el programa Escèpticos, que desenvolupa la televisió, l'Euskal Televista, la televisió basca. El periodista Luis Alfonso Gámez és un militant pseudocientífic que escriu a la Voz de Galicia, em sembla, o a la Voz del Norte, o escriu un diari, i es va llançar a fer uns documentals molt interessants, de fet 13, només, que jo sàpiga, només ha tingut una temporada, on analitza 13 temes pseudocientífics, 13. Són documentals d'aquells que diuen ole, com es poden fer les coses bé, explicant les coses de manera que la gent les pugui entendre, i fent una aportació a la lluita contra la pseudociència de manera honesta, valerosa i lamentablement amb una televisió d'una comunitat petita. Això mai s'ha passat per TV1 i esperem que algun dia algú recuperi i en algun canal generalista ho passi. Per què hi ha aquesta... Ara us donaré algunes explicacions o alguns arguments o idees de per què hi ha aquesta popularitat de les ciències paranormals. No? Com ja sabeu, vivim en una societat completament tecnològica i el raro és encara que la gent cregui en aquestes coses. Jo sé que és molt difícil creure com funciona un telèfon mòbil o com un avió es pot enlairar amb 600 persones i travessar l'Atlàntic. És difícil d'entendre pels que no són científics o pels que no han llegit una mica temes científics explicar aquestes coses. Ja ho sé que la societat tecnològica és difícil d'entendre. Però és curiós que una societat en què basem tot el nostre coneixement i tot el que tenim en la tecnologia i la ciència encara pervideixin arguments, idees que diria són de l'edat mitjana, que no hem evolucionat com a persones encara, d'acord? I us dono alguns arguments que la gent que ha estudiat aquest tema a fons, resumint tres arguments. La primera de tot és la incertesa, aquesta és la que viu el ciutadà modern, no? La idea de que en una societat, resumeixo en dues frases, una de l'Ignacio Ramonet, aquest periodista de Le Monde Diplomatique, que parla de molts temes polítics. Si voleu conèixer política internacional, deixeu-vos El País, deixeu-vos La Vanguardia, deixeu-vos El Mundo, aneu a buscar Le Monde Diplomatique.
la millor anàlisi objectiu de com està la política en tot el món. Bueno, pues aquest individu, que és de pares espanyols, en un mundo sin rumbo, el títol del llibre ja ho deia tot, l'any 92 deia, diu, en societats presidides en principi per la racionalitat, quan aquesta silueix es trastoca, sigui perquè hi ha una crisi, sigui pel que sigui, per una guerra, pel que sigui, per qualsevol situació conflictiva, diu, els ciutadans es veuen tentats a recórrer a formes de pensament preracionalistes. Es giren cap a la superstició, l'esotèric, l'il·lògic, i estan disposats a creure en varetes màgiques capaces de transformar el plom en or i en gripaus i els gripats en príncep. Diu, cada cop són més els ciutadans que se senten sota l'amenaça d'una modernitat tecnològica brutal i es veuen abocats a adoptar postures receloses antimodernistes. És a dir, una raó de les que, segons aquest autor, de per què hi ha una pervivència encara d'aquestes actituds, d'aquests raonaments, és per aquesta incertesa en la que vivim, la modernitat, el món en què vivim ens porta. No? O aquesta altra frase que em sembla ja lapidària de l'Asimov, diu, examineu fragments de pseudociència, diu, i trobareu una capa protectora, un dit que xuclar, unes faldilles on aferrar-se. I què defensem nosaltres, parlant del científic? Diu, incertesa, inseguretat. La ciència no dona certesa. La ciència pot explicar com vola un avió, però a vegades no pot explicar perquè hi ha hagut un accident. Per tant, la ciència no és certesa del tot, la pseudociència és certesa. Prenguis aquest medicament diluït milions de vegades i el seu càncer desapareixerà. És una certesa absoluta. Si no et funciona és problema teu, però el medicament el tens. Per tant, la pseudociència dona seguretat. La ciència no dona seguretat. L'altra és la informalitat dels mitjans de comunicació. Aquí us comento algunes anècdotes, a part d'aquesta que us he comentat de l'Iker Jiménez. La idea és que el tema paranormal ven i els canals mediàtics utilitzen, se n'aprofiten, si la cosa ven, pues, més. Teòricament els periodistes són professionals del seu treball, per tant han de mostrar la informació de manera objectiva i després portar opinadors i com passa política, quan hi ha unes eleccions surten els candidats dels partits parlant del seu programa electoral. Quan es fa un debat, les tertúlies aquestes que han proliferat tant en el nostre país, doncs quan es té un tema surten diferents opinions de diferents punts de vista. I a més, com més antagònics i contradictoris, millor, perquè això dona peor que el debat sigui alegre, podem dir, per no dir altres paraules. No? D'acord? Per tant, en principi, quan la pseudociència apareix a les mitjans de comunicació, el periodista fa i informa d'un fet que s'ha produït o d'un fenomen estrany que s'ha produït. Però normalment són tan crèduls com la majoria de la gent que creu en aquestes coses. I us poso alguns casos. El del Saddam al Salto. Jo vaig tenir l'ocasió de TV2 i va començar un programa als anys 90 que es deia L'ou i la gallina. D'acord? Portava un periodista que es diu Miravilles, en el qual es feien com dos bancades, la gent que estava a favor i en contra. Vale? El segon programa van parlar dels extraterrestres. Existeixen els extraterrestres, crec que era la pregunta, llavors hi ha una bancada de gent que defensava que sí que existeixi, l'altra que deien bueno, que no existeixi, que els ovnis em sembla que era. No? A mi em van trucar i em van dir, escolta, tu com a científic vols venir a la bancada dels que diuen que els ovnis no existeixen en realitat i dones la teva opinió. Dic, i de què va aquest problema? Perquè era la segona edició, encara no m'he vist. Diu, bueno, és un debat allò entre el públic i tal. Clar, un científic no es dedica a sortir als mitjans de comunicació a dir la seva. Sí? Pensava que em deia. No es dedica a anar a la ficció a dir la seva. Però em va convèncer una cosa que em va dir un amic. Diu, home, diu, si tu tens un minut, encara aquest minut, parlant de ciència, és un minut que li treus a la gent que pugui parlar d'altres coses. I això em va convèncer. Va dir, bueno, jo llavors començàvem a fer divulgació de la ciència. I va dir, bueno, doncs una manera de divulgar el meu coneixement. Vaig preparar un minut, perquè en televisió ja sabeu que el minut és el minut. I em va dir, tindràs un minut per parlar del tema dels somnis i tal. No? I em preparo un minut, les tres idees clau, i dic la meva. Vaig tenir la mala sort de que abans de que parlés jo va parlar una senyora que venia de Mart, que va eclipsar el debat. Aquella senyora venia de Mart, tenia una dieta alimentícia que li havien donat a la gent quan va estar a Mart, i ella seguia estrictament, i ella no és que fos extraterrestre, és que ell venia d'un planeta ple d'extraterrestres. Discuteixo això al davant del públic. Aquí us deixo la pilota a vosaltres mateixos. Què fas? Jo no vaig saber, bueno, jo vaig dir la meva al meu minut, però ja vaig veure que no havia convençut ni a Déu, res, a ningú. La senyora aquella va eclipsar el debat directament. La pseudociència ve, el científic, si parles de manera honesta, de manera racional, no pots.
has d'utilitzar o bé les mateixes estratègies que ells, tu vas dir, si ella ve de Mart, jo vinc de Venus, no? I a veure qui la fa més grossa, no? O fas les mateixes estratègies que ells, o tens el temps venut, estàs venut completament davant d'aquesta penya. Ja li vaig dir al Miravitlles, com a calcular, diu, home, em convides perquè parli un minut de ciència i em col·loques aquí una senyora, diu, clar, és que això, bueno, ja saps que els directes van com van i tal, diu, ostres, sí, sí, però ja, que la impressió que s'ha pogut portar la gent de si els ovnis existeixen o no, és que els ovnis existeixen perquè hi ha una senyora que no és, ha vingut amb un ovni, sinó que coneix gent de Mart, que li han donat una dieta, evidentment vegetariana, com tothom sap, per si ens mengen això, hi ha tanta vegetació a Mart, d'acord? No tens res a parlar, no? Una altra idea, l'oblir ràpid dels temes. L'Uri Heller és aquest personatge que doblava culleretes entre moltes altres coses, però queda com el doblegador de culleretes. Va venir cap als anys 70 i pico al programa d'Íñigo, que es deia Directissimo, quan a Espanya només hi havia dos canals, TV1 i TV2. No podies escollir res més, TV1 i TV2. I a TV1, a hora de màxima audiència, van portar aquest personatge. Jo me'n recordo perquè vaig ser una de les coses que ell deia, que era agafar un rellotge que no funcioni i portar-lo davant de la tele. Jo em concentraré, va dir ell, i aconseguiré que el rellotge aquest que no ha funcionat des de fa molt de temps funcioni. Bueno, quan es va fer aquest experiment, la centralitat de TV1 va quedar col·lapsada de tanta gent que va trucar dient que el rellotge li funcionava. D'acord? Recordeu que els rellotges als anys 90 no eren digitals, eren tots mecànics, i ja sabeu que molts rellotges d'aquests mecànics s'aturen doncs, per algun defecte mecànic i no acaba de funcionar. Donant-li un copet i donant-li corda, d'acord? El rellotge de cada 10 igual 7 o 8 funciona. Un percentatge molt alt, bueno, doncs els centenars de milers de rellotges espanyols que es van posar en marxa i es van aturar després perquè devien tenir algun fallo mecànic, d'acord? En el moment en què l'Uri Heller va dir, va ser brutal. Això va donar una credibilitat a aquest individu enorme. A més va fer els experiments de doblegar culleretes, d'acord? Doncs bé, aquest personatge mateix va ser desenmascarat poc després de venir aquí per Carlson en un programa en teleshow americà. Va anar a fer aquest tipus de truc, que era endevinar, doncs, doblegar culleretes, endevinar el pensament, dibuixos que feia la gent, endevinar pots tancats que hi havia dins, etc. No? Doncs bé, aquest entrevistador, el periodista que està en vermell, era un mag, i es va assessorar per mags professionals per veure aquelles coses que feia aquest individu, si realment la màgia les podia repetir. I evidentment els mags li van dir, això i més, si voleu. D'acord? I llavors l'únic que li van dir diu, és que aquest individu no toqui cap de les coses, ni cap cullereta, ni cap eina de les que farà servir. Prepareu-li vosaltres totes aquestes coses. Li van preparar les culleretes, li van preparar els pots que havia d'endevinar el que havia dins i van muntar l'espectacle. Va arribar l'Uri Heller, l'Uri Heller es va veure que jo era una encerrona, però ja estava en un directe i no podia anar-se'n. Va començar dient que no, els seus poders en aquell moment no li venien, que semblava que el públic, que aquella nit no estava concentrat, o sigui, no va ser capaç de repetir cap dels seus fenòmens dels quals ell era, venia com això, no? D'acord? Aquí va quedar completament desenmascarat aquest individu. Era un mal mag, o si voleu, un mag que feia passar les seves tècniques màgiques com a poders mentals, que és una cosa que aquests individus fan bastant sovint. Doncs bé, això va ser cap als anys 70 i pico. A l'any 2009, em sembla que va ser, TV3, aquest individu va tornar de les seves cendres i va tornar a fer els mateixos recorreguts que havia fet 20 anys abans a les mateixes televisions europees. Amèrica el deuen tenir crucificat perquè no va anar, però va estar per Europa i va recalar a TV3. ¿Vale? La setmana després d'aquell passés per TV3, repetint amb el Buenafuente tots els mateixos trucs que havia fet amb l'Íñigo 20 anys abans. Les culleretes, endevinament de dibuixos, endevinament d'objectes tancats. D'acord? Jo vaig a TV3 per un... Em van convidar, ara no recordo parlar de què, però teníem també una entrevista, i mentre esperàvem per entrar al directe, jo comentava amb algun dels tertulians que estaven convidats, els explicava això, mira, ha vingut a Buenafuente fa una setmana a TV3, quan fa 20 anys que aquest individu està allà desprestigiat completament, és un farsant absolut, és una persona que se li hauria de prohibir l'entrada, jo no dic a una televisió, a un país, un tio que és un farsant absolut, no? I demostrat a més, i que té plets perduts per coses d'aquestes. I mira, el porten a TV3 i torna a fer el mateix, no? I em diu el cambrer de TV3, el que estava a l'altra part de la barra, em diu, si volen els hi puc explicar, diu, perdoni, he escoltat la seva conversa, els hi puc explicar una petita anècdota que va passar amb aquest individu que jo no sabia qui era, però ara que vostè diu si és l'Uri Heller, si diu, un moment que em vaig anar a recanviar begudes de la nevera del bar, diu,
i vaig sortir, vaig veure que aquell individu havia agafat un grapat de culleretes de TV3, dic, miren, són aquelles dels sinos, d'un paquet de 100 per un euro, molt barat, dic, no valen per res. Diu, per què voldria aquest individu aquest grapat de culleretes? I després ho vaig entendre, aquelles culleretes ell les preparava per fer els seus fabulosos trucs mentalistes de doblegament de culleretes. O sigui, tu vas a un lloc i no t'emportes una cullereta dolenta, t'emportes el cendrer, tothom ha anat al Sheraton i s'han posat el cendrer del Sheraton, no sé si vosaltres, però bueno, jo no he anat mai al Sheraton, però on t'emportes algú que justifiqui que has estat en aquell lloc, però en una cullereta miserable que pots comprar 100 per un preu molt barat en una botiga. D'acord? Doncs aquest individu el que feia era preparar els seus trucs. Si les seves eines de treball no els hi toques, ell et fa el que vulgui, sembla ell. Però si els hi toques, té un problema. La gent, en aquell moment, els poders que té ja han desaparegut. D'acord? No es publica cap ratificació d'aquestes coses i aquests individus segueixen campant com si no hagués passat res. D'acord? I un dels altres també va passar pel programa aquest matí en parlàvem, no? del Punt 7, va passar pel programa de l'Urichel, del programa del Punt 7, del programa Redes, no? Amb aquelles aproximacions a la seva ciència del Punt 7, que home, a veure, jo he estat dues vegades en aquest programa parlant de ciències, un programa, era un programa molt, molt interessant, estava tenint un equip de professionals molt bo, l'únic que el Punt 7 era massa divo, diguem, i l'experiència amb ell és que coses que tu havies parlat amb ell després apareixien en la seva boca com si haguessin fetes pensades per ells. Però tu deies, si acabo d'explicar abans d'entrar en l'entrevista això, i ara m'ho està dient ell com si fos ell qui ho diu, si això li he explicat jo. Bueno, a part d'això, que no... No vull entrar en cap crítica, és una persona que ha fet molt per la ciència i algunes ficades de pot amb la seva ciència, entre altres portar l'Urichel al seu programa. D'acord? Doncs aquest tipus de periodistes que donen la imatge de ments obertes. Tu has d'estar obert com a periodista a tot el que vingui. No? No pots descartar res. Però com deia el Premi Nobel de Física, el Feynman, diu, cal tenir la ment oberta. Efectivament, la ciència ha de tenir la ment oberta. Diu, però no tant com perquè se't caigui el cervell a terra. Per tant, ull amb la idea de que la ment ha d'estar sempre oberta. Ho hem d'estar, la ciència no pot descartar d'entrada res, però no hem de tenir la ment tan oberta com perquè s'acabi tenint-la tan oberta i de tot. Bueno. Una altra de les idees, ja s'ha comentat, encara que ha passat aquest matí, és la poca adequació que té el sistema educatiu, o si més no en aquest aspecte, per introduir, per parlar de ciència. Recordeu que aquí, si alguns sou professors d'institut o de primària, la ciència, com l'ensenyem? Pues com un cos de coneixement tancat. Tot està ben fet, tot queda molt bé, d'acord? I és un cos que està ja fet, quan no és veritat. La ciència és contínuament, es va desenvolupant, es va ampliant, va modificant coses que es creien certes i que no ho són. Per tant, la ciència és continu moviment. No hi ha una ciència estàtica global tancada. Les lleis de Newton són les lleis de Newton, però les lleis de Newton no expliquen com funcionen els satèl·lits o el retard dels GPS, per exemple. Necessitem una altra teoria, la física, la teoria de la relativitat especial, per exemple, per explicar-ho. D'acord? Per tant, la ciència, com s'explica, és una manera de fer-ho, però no és com la ciència funciona. D'acord? I per tant, el sistema educatiu ensenya molt poc, prepara molt poc els individus, els nostres estudiants, els preparem molt poc per manegar-vos de manera coherent amb el sistema, amb el mètode científic. Ens expliquem un cos de coneixements, que és una part de la ciència, evidentment un coneixement que està, d'acord? Però la ciència no és això, o no és només això, és un mètode, i per tant no expliquem el mètode. D'acord? I preparem molt poc els nostres individus, els nostres estudiants, per pensar críticament. Això és una mancança que tenim, no només a nivell primari o secundari, sinó també a la universitat. A la universitat passa el mateix, expliquem un cost teòric de coneixements, d'acord? I no habilitem molt poc a pensar críticament. Només quan l'estudiant ha de fer el seu treball final de grau, o ha de fer la seva tesi, o ha de fer el seu treball de recerca, o en algun laboratori, quan li demanen que faci alguna cosa més que repetir un experiment, només en aquella situació està fent la ciència com toca. D'acord? I per tant, tampoc entrenem en aquest sentit. No? I com deia el Carl Sagan, la revista Skeptical Inquiry, el millor antídot contra la pseudociència és la ciència. El mètode científic, és el millor antídot que tenim, la formació en un coneixement que es permeti fer front a això. I això és el que ens falta. I l'altre argument que acostumen a donar els crítics amb aquest tema, ja està. El moviment escèptic sorgeix com a una postura
Això sorgeix als Estats Units com a moviment, l'història de la filosofia, els filòsofs em poden dir, és que hi havia escèptics a l'època grega, és veritat, l'escepticisme és un moviment que ve de l'època grega, però l'escepticisme modern podem dir que neix a partir dels anys 70 als Estats Units, quan els científics es donen cosa, sobretot els astrònoms, de la proliferació d'horòscops en les revistes i en els diaris de comunicació massiva. I fan una carta que està publicada per internet demanant el que nosaltres vam fer aquí a Espanya molt després en el diari El País, demanant que, sobretot, que diguin a la gent o que mostrin a la gent o que publiquin la carta on es demostrava les raons de per què l'astrologia no funciona, que això quedés constància d'això, que ja estava bé d'això. No? A partir de llavors, no els hi va fer ni cas, com, evidentment, va haver tota una postura no només dels astrònoms ni dels físics, sinó del moviment de l'entorn científic, dels científics en general, que es van organitzar molts d'ells en un moviment que s'anomenava el moviment escèptic i van crear el CICICOP, el Comitè per a la Investigació Científica dels Suposats Fenòmens Paranormals. És a dir, un comitè, una associació que el que pretén des de llavors és fer front de manera honesta, sense perjudicis, aplicant els mètodes científics a aquesta allau de pseudociència que des de llavors ens segueix augmentant i envaït. Per tant, divulgar i utilitzar el mètode científic és la millor manera de respondre i fer front a la pseudociència. El que aquí intentaré donar-vos ara és aquest kit, d'acord, que primer us donaré el kit teòric, o sigui, el kit de llarg, i després ho resumirem tot en una plana. Per tant, no us penseu que us emportareu un gruix de 60 fulls de com utilitzar el mètode científic a la vida moderna, no? Sinó que al final intentaré tot resumir-ho en una plana. Per tant, no dubteu del contingut. Però, bé, comencem amb una pel·lícula, es diu Luces Rojas, una pel·lícula que començava molt bé, en la qual la doctora Matheson, interpretada per la Sigmund Weaver, i un jove doctor en física, de l'actual Cillian Murphy, són investigadors de fenòmens paranormals. Es dediquen a anar per llocs, i si hi ha un tema d'esperits, de fantasmes o de possessions, el que sigui, ells intenten, a la llum de la ciència i del seu coneixement, donar una explicació relacionada amb això. I entre aquestes apareix un Robert De Niro espectacular, que és un psíquic que sec, d'acord? Un psíquic és un individu que té poders mentals, un tipus Uri Geller, que és sec, i apareix en escena després d'haver estat retirat uns quants anys. I aquí hi ha el conflicte. No puc llegir més, si no heu vist la pel·lícula, és una pel·lícula interessant. Comença bé, veurem un parell d'escenes. Llàstima, que al final fica la pota fins a dins. I aquí ho deixo i no vull explicar res més. Anem a veure dues escenes seguides de la pel·lícula. Una, com la doctora està explicant als seus estudiants com funciona aquest mètode. Bé, això és el tipus d'experiments que s'han desenvolupat de manera més o menys seriosa, intentant trobar individus amb aquests poders. De fet, aquestes cartes que apareixen en el film s'anomenen les cartes Zener, són aquestes que tenien la transparència, i que s'utilitzen perquè, sense veure un individu que diu que té poders de telepatia, de conèixer el pensament a través de cervell a cervell, si tu li mostres aquestes cartes i ell no les veu, si l'investigador que l'està fent l'experiment està veient la carta, ell, amb aquesta connexió ment a ment que diu que la telepatia proporciona, ell pot endevinar les cartes. Si superes el 50% de probabilitats d'encertar-les, vol dir que tu tens, bueno, que es vas en el camí de ser un bon mentalista, una persona que té poders d'aquest tipus. Bé, no s'ha demostrat, tots els estudis que s'han fet amb personatges que deien que tenen poders d'aquest tipus i que han sobrepassat el llindar aquest del 50% probabilístic, s'ha demostrat que eren frauds, mals experiments, trucs dels mateixos. L'Uri Geller es va sotmetre a tests d'aquest tipus. Eren trucs que el mateix experimentador, la persona amb poders, tenia, o bé defectes metodològics. Aquest senyor no sabia treure les ulleres. I a través de les ulleres se li deia realment el que estava demanant que l'altre respongués. Aquest és el tipus d'experiments que s'han realitzat de manera seriosa i que, malgrat tot, no han donat cap situació o cap element positiu, podem dir, des del punt de vista del que volem trobar.
Hi ha un altre tipus d'efectes que s'acostumen a fer els, de fet, la gent que es guanya la vida fent trucs de màgia. Hi ha una branca del, no sé si el Carmona us parlarà demà d'això, hi ha el mentalisme, no? La gent que fa trucs amb la ment, no? Que donen com la sensació que tenen poders mentals, quan realment són trucs de màgia. Trucs de màgia. La diferència entre un mag i un farsant d'aquest tipus és que el mag és honest. D'acord? És honest perquè ell sap, i vosaltres sabeu quan aneu a veure els espectacles, que està fent trucs de màgia. Que per tant tu no li trobaràs perquè ell es guanya la vida amb allò, ni te l'explicarà perquè te l'explica per el seu encant. En canvi, el farsant intenta vendre el que són trucs de màgia com a poders. Aquesta és la diferència que hi ha entre uns i d'altres. D'acord? Bé, aquí no passo a mostrar-vos més. El mentalista, la sèrie aquesta televisió que està tenint tant d'èxit, tot i que ara està derivant cap a altres vessants, va començar amb un individu d'aquest tipus, un mentalista que es guanyava la vida fent trucs de màgia que ell venia com a poders que ell tenia i que ajuda la policia, de fet ara ja sé com un policia, d'acord, a resoldre casos fent aquestes lectures de la ment, lectures que es diuen en fred o en calent, depèn com es facin, i que són possibles de fer si tens una tècnica especial. Hi ha dos tipus de lectura de la ment, la lectura aquesta en calent, en què tu t'has preparat amb el públic que tens, has buscat els arxius a internet i saps qui et vindrà i saps alguna informació que la persona en concret desconeix però que tu saps i que trauràs el moment que vulguis, donant sensació que tu tens un poder d'endevinar coses quan ja tu has preparat abans. Això s'anomena lectura en calent, i la lectura en fred és fer-ho en el moment en què tens l'espectacle, que estàs fent l'acció, és simplement observant els tics que tenen les persones, els moviments, els canvis de cara, etc. Pots, si estàs entrenat amb aquestes tècniques, no són més que tècniques, endevinar coses o fer que la persona digui coses que ja no recordarà mai què t'ha dit, i no reconeixerà mai què t'ha dit, quan realment t'ho han explicat, pels seus signes, pels seus defectes, pels seus moviments o per les paraules que t'han comentat. D'acord? Os mostro simplement com a divertimento. Buenas noches, señora. Aquest senyor... Mira a ver si hay algún hombre en mi vida. Veo una camisa de flores que se le regaló una nieta, una sobrina, alguien joven le regaló una camisa de flores a usted. No lo sé porque no me acuerdo. Dígame. En la familia de usted murió un hombre, ¿verdad? Sí. Ese hombre tiene una relación importante con el campo también, ¿verdad? No. Vale, pues dígame qué le puedo ayudar. Yo en su armario veo un abrigo marrón. No. O azul. No tengo. O azul marino. No, solo tengo negro. Bueno, oscuro, vale, oscuro. En eso sí que yo. Sí, uso azul o marrón. Vale, vale. Vamos a seguir. María, que la isla familia que le gustaba tanto los búhos. ¿Los búhos? Sí. Búhos. Oye. Búho y lechuzas. ¿Los búhos? No lo sé. ¿Su marido? No, yo solo... No tengo marido. Yo veo un anillo pequeñito. Bueno, ¿para qué seguir, no? És l'antítesi del que és la lectura aquesta en fred, d'acord? És l'antítesi d'aquest individu, fica la pota cada per tres. No? Si em permeteu, us mostro una altra escena de la sèrie, de la pel·lícula aquella que us comentava, de com un mentalista d'aquests, professional, d'aquests que abunden als Estats Units, es veu, està fent el seu espectacle. Bueno, és la manera com aquesta gent, un dels molts trucs que utilitzen, d'acord, per impressionar el personal. Aquí havia preparat... No tenim connexió a internet al final, no? Tenim connexió a internet al final? No, bueno, és igual, en tot cas us ho comento. Buscant per internet encontré una pàgina que se llama ESP, Percepción Extrasensorial, les sigles en anglès, un experiment. Està fet pel el Clifford Pickover, que és un gran divulgador de la ciència, el sonarà aquest individu, perquè ha fet moltíssims llibres sobre matemàtiques, fonamentalment, ell la seva especialitat, la divulgació de les matemàtiques. I abans de llançar l'últim llibre, un dels últims llibres que havia fet, va llançar aquesta plana a internet, on hi ha un suposat experiment de percepció extrasensorial
que podeu realitzar, simplement poseu ESP Experiment, Peak Cover, i sortirà la plana aquesta, el volia fer aquí però no tenim, des del meu dia no hi ha connexió, i és, apareixen 6 cartes de la baralla de pòquer, i s'ha de que pensant tu directament la carta que vols, i dient-ho en veu alta, per això ho volia fer aquí, perquè és un experiment que com es fa a través d'internet, qui hi ha al darrere d'internet no saps qui és, i per tant ningú li pot informar a l'individu que hi ha al darrere, perquè aquest endevinarà la carta que heu pensat. És increïble el truc aquest. I no caus en el... on està la fal·làcia fins que no el repeteixes com 3 o 4 vegades. Per tant, aquí el deixo, intenteu fer-lo, és interessant, dius, ostres, ens han endevinat el que fa el programa o qui hi ha al darrere, el nan que hi ha al darrere d'internet, com tots sabíem, un nan, d'acord? Que fa que la carta que tu has pensat, i has dit també volta, quan cliques a la següent plana, ha desaparegut, te l'has borrat. Dius, home, l'ha encertat de xiripa, ho torna a provar i te la torna a encertar, i així totes les vegades que vulguis. D'acord? Vol dir que qui està al darrere d'internet o internet mateix té poders paranormals. D'acord? Aquí ho deixo, intenteu fer-lo perquè és divertit el truc, i adonar-se'n de quin és és un truc, eh? No hi ha cap fenomen paranormal al darrere, encara que l'escriptor aquest ho ven, per tirar l'atenció i per parlar de com es poden manipular moltes coses, ho fa, vale? Intenteu fer-lo, és molt divertit, eh? És una lectura de pensament. Aquest sí que el podem veure, aquest sí que el podem fer entre tots. Si el coneixeu, no digueu res, i només és pels que no el coneixen, eh? És un test de... Diu que quan el cervell està fixat en una activitat, és, si passa una altra cosa, com és aquest goril·la que passa, que és una altra, si no estàs preparat no t'ho esperes, tu segueixes comptant les pilotes i no te n'adones que encara que és una cosa evident, aquell fenomen està succeint. I ja quan ho saps, diu, home, a mi amb el goril·la ja no m'enganya, però no te n'has adonat, que ja són dues coses alhora, que les cortines canvien de color. D'acord? És un experiment aquest que mostra lo falaç, o lo fàcil, el fàcil que pot ser el nostre cervell de manipular, i que molts dels trucs de màgia es basen en aquesta fragilitat, podem dir, des del punt de vista de captar informació del nostre entorn, és el nostre cervell. Per això ens colen tants gols, per això. Els mags n'aprofiten d'això de manera honesta, i de manera honrada, i ho fan de manera genial. Els investigadors, els neurocientífics, estudien aquest tipus de fenòmens per saber com funciona el cervell. I després hi ha la gent que se n'aprofita d'això per guanyar, per fer-nos creure que ella és la que té poder, i ens enganyen amb això. D'acord? Aquest és el kit llarg de què és què hi ha al darrere del mètode científic. Intentaré passar-lo per no fer-me molt avorrit, però sí que necessito mostrar-vos aquests 6 elements, aquests 6 tests, aquests 6 criteris que conformen el que s'anomena el pensament crític. El pensament crític és la base, el pensament crític ètic és la base del mètode científic. Això és la base de la ciència, és el fonament, és el nucli de la ciència. En aquests 6 criteris que, com veureu, són els que hem de tenir presents a l'hora d'analitzar qualsevol d'aquests fenòmens, proves, efectes pseudocientífics. D'acord? Bé, el criteri de falsabilitat és un criteri que va costar molt a la ciència d'arribar, de fet és del segle passat, que diu que perquè una proposició sigui verdadera ha de ser falsable, que no vol dir falsa. Falsable vol dir que hem de poder dissenyar un experiment que demostri que no és vàlida. D'acord? El criteri de falsabilitat és un criteri de quin embolic, no? Perquè una cosa sigui verdadera, s'ha de poder dissenyar un experiment que demostri que aquella proposició pot ser falsa. D'acord? Si la proposició és falsa, els fets ja ho demostraran, i si no ho és, en principi ens l'han de creure fins que no trobem un experiment o un efecte, d'acord, que demostri que és falsa. La teoria de la relativitat especial està contínuament posada en entredit, d'acord, però de moment s'aguanta, no s'ha trobat cap experiment que demostri la seva invalidesa, però és una teoria, com a teoria científica, és falsable. Sempre es pot dissenyar un experiment per demostrar que no ho és, que és falsa. De moment, tots els experiments que s'han dissenyat demostren que la teoria de la relativitat especial és falsa. Això passa amb totes les afirmacions científiques. Han de ser falsables. Per exemple, la vida dels humans és inferior a 200 anys. Això és una proposició que jo pot fer.
puc fer. És un criteri científic, un criteri falsable? Sí, només caldria que trobéssim un humà que té més de 200 anys perquè aquesta afirmació la poguéssim treure. Per tant, és una teoria, és una proposició científica. Podem dissenyar un experiment, és a dir, podem buscar o trobar una persona que visqui més de 200 anys. Aquesta afirmació la podríem treure. D'acord? Això és una teoria científica, per tant, és una teoria que compleix el criteri de falsabilitat. Hi ha dues formes de fer proposicions que no compleixen aquest criteri. Una és una afirmació vaga. En agost, agost serà un mes ple, ple de canvis pels Taure. Una afirmació tan vaga que aquí hi cap tot. Tot. Canvi, quin tipus de canvi? Canviaré de domicili? Això ja seria una més concreta. Canviaré, en agost tothom viatja, tothom es mou, clar que hi ha canvis per tothom i no només pels Taure, per tots, no? D'acord? Per tant, són afirmacions tan laxes, tan vagues, sense contingut, d'acord, que no hi ha manera de trobar un experiment que contradigui. No hi ha cap experiment que pugui demostrar que això és fals. Cap ni un. I és que m'he quedat a casa tot el dia. Home, deus tenir un problema, deus estar malalt, no sé, no? I has tingut un canvi, has passat d'estar malalt, ja està explicat. D'acord? O afirmacions del tipus, els cristalls de quarts ajuden a restablir l'equilibri i l'harmonia a l'energia espiritual d'una persona. Aquí cap tot. Quan apareix la paraula energia i quàntica, després us donaré un parell d'exemples, malfieu-vos si aquestes dues paraules estan fora del domini de la física. Si us parlen d'energia o de quàntica fora de l'àmbit de la física, malfieu-vos. Ja us ho dic ja d'entrada. No us fieu res. No hi confieu gens en això. Una altra manera de fer proposicions no falsables és donar una solució múltiple, una connexió d'excuses, no? Per exemple, quan es diu que els ovnis no han trobat restes d'ovnis perquè ens amaguen la informació. Sempre que s'està veient un ovni o sempre que ve un extraterrestre i anem a recollir, a presentar-nos amb ell, qui sigui, les teories conspiranoiques que haurien aquesta idea, el govern, les societats, la CIA, el KGB, bueno, l'antic KGB, ens amaguen la informació. Tant per això mai hi ha proves. Els ovnis han vingut, clar que han vingut, però no hi ha mai proves fidedignes de que han estat allà. D'acord? Els curanderos psíquics són aquells que controlen, fan operacions mentals. D'acord? Et curen, guareixen les teves malalties mentalment. Fan imposició de mans, et passen els imants per allà on sigui i et curen el que valgui la pena. Si no funciona el seu mètode, d'acord, és perquè tu no tens fe en els seus poders. La culpa és teva, no d'ell. I la tècnica ja la tens tu que no hi col·labores, que no hi creus amb això. És un escèptic, els escèptics no els hi funciona mai això. L'Uri Heller, només doblega culleretes fent trucs si no s'ha sumès a les vibracions negatives dels observadors escèptics. Quan li poses uns controls que la gent no sap el que farà i per tant el controla, llavors no li funcionen els poders, només funcionen quan la gent hi creu amb ell. I quan ell manipula les culleretes i s'emporta les de TV3 a la butxaca. D'acord? Això són criteris, propostes que no són falsables i per tant que no compleixen aquest primer criteri, el criteri de falsabilitat. És un criteri fonamental en ciència. Va costar molt entendre aquest criteri i aplicar-lo a la ciència, és a dir, que és dels anys 50, és un criteri fonamental en ciència. Qualsevol afirmació que compleix aquest criteri, qualsevol afirmació científica, ha de ser falsable. Ha d'haver un experiment que demostri que allò es pot ser fals. Pot ser fals, que no vol dir que ho sigui. És la idea de que si surt cara guanyo jo i si surt creu perso. Per tant, sempre guanyo jo. La idea és aquesta. La lògica, això és una cosa que és un criteri que bé, no és només per la ciència, el que passa aquí està en el camp científic, no? Que qualsevol argument que s'aporti per una a favor d'una proposició ha de ser sòlid. És a dir, les premisses s'han de lligar amb les conseqüències, per tant ha de ser una cosa lògica. A implica B i B implica C vol dir que A implica C, d'acord? Els criteris de la lògica s'han d'utilitzar, no? Crec que hi havia a la revista que us han donat avui dels col·legues de l'associació escèptica ART, la Alternativa Racional per la Ciència, hi havia una revista, hi havia un article justament sobre unes coincidències d'aquestes que a vegades passen. D'acord? Jo podria haver dit, preveuré que portaran aquelles revistes, sé que alguna revista es parlarà d'aquest tema i jo la posaré aquí. Llavors quedaré genial dient, fixeu-vos, jo abans de saber
que el José Manuel portaria aquelles revistes, ja sabia que una revista parlaria d'aquest tema. I és del mapa aquest de... És fals, ha sigut una coincidència d'aquestes que es donen molt a la vida moderna. El von Däniken és un, també, aquest sí que és el pare de moltes d'aquestes pseudociències que ens envolten. Pràcticament és el pare del que es diu els astronautes de l'antiguitat, de la suposada teoria de que els astronautes van construir des de les piràmides a qualsevol cosa de l'antiguitat que els homes és molt difícil que haguessin construït. Vale? El pare d'aquestes teories pseudocientífiques. No? Diu, el mapa de von Däniken, que va fer aquest, el mapa del Piri Reis, que va ser un navegant turc del segle XVI, és tan increïblement precís que només s'ha pogut fer a partir de fotografies de satèl·lit. És un mapa del 1520 i pico. D'acord? No hi havia satèl·lits llavors. Ja està, la connexió amb els satèl·lits està clara, no? Els satèl·lits li van donar informació, se'l van endur amb un ovni perquè fes mapes, cartografies del món, del qual només ha quedat aquest tros de mapa. Genial, no? El mapa de Piri Reis segueix sent controvertit pels historiadors perquè no queda clar com es va poder fer. Hem d'haver una explicació, com després veureu, que no hi hagi una explicació científica no vol dir que no existeixi, vol dir que igual no tenim prou informació per donar-la. Vale? Bueno, doncs aquest és el mapa, en l'article teniu una mica més el detall, l'article és bastant extens i explica molt bé el descobriment d'aquest mapa i tot el que s'ha dit al voltant d'ell, i si te l'ensenya així, diu, aquí què es veu? Pues es veu uns vaixells per aquí, i una costa per aquí. D'acord? Doncs bé, aquesta costa, si te l'ensenyen una mica millor, es correspon bastant bé, diguem així, bueno, bastant bé no, més o menys amb la costa de Sud-amèrica. Això és el 1520 i pico, a Colón havia arribat feia poc a Sud-amèrica. Què feia un tour per allà fent mapes? És l'explicació que us pot donar. Bueno, l'argument aquest no és un argument lògic, perquè primer, per fer mapes no cal anar-se'n amb un satèl·lit, només cal tenir bons navegants que facin una cartografia bona de la costa. A l'època de Colón ja hi havia mapes i bastant bons, d'acord? I després bueno, la idea de la coincidència és allò estirat, estires per aquí, enganxes per allà i quasi quadra, i pots dir, bueno, quadra, però tampoc és una cosa que diguis exacta. No és un mapa increïblement precís que per fer-lo s'hagi d'haver fet amb fotografia aèria. D'acord? Per tant, és un argument il·lògic, per tant, no compreix els criteris de la lògica que a tot argument científic se li ha de... Bé, l'altra idea és la creativitat. Creativitat vol dir que quan es fan experiments, s'aporten proves, s'aporta informació respecte a una afirmació, s'ha de donar tota la que es té. No serveix de res, o no és ètic, a part d'ètic, no és del punt de vista científic valorable, deixar a banda els experiments que no donen. En ciència, tots els experiments que es fan sobre un concepte, sobre una teoria, sobre una llei, has de valorar els que confirmen la teoria i els que no la confirmen. Perquè normalment quan investigues els que no la confirmen trobes noves coses que desconeixies. Tant no vol dir, només em quedo amb el que em va bé, el que no em va bé ho aparto, no val això. Tota la informació ha de ser analitzada i s'ha de tenir en compte. Tant s'ha de ser exhaustiu totes les afirmacions. D'acord? El que quadra amb mi ho dic que vale i el que no quadra ho aparto. Això és fer mala ciència, a més, els que ho fan, que hi ha científics deshonestos, que han fet han publicat articles i valoracions deshonestes, és perquè incompleixen el principi. S'ha de tenir tota la informació, l'has de valorar tota. Quan el Rappel, parlo del Rappel perquè en l'època en què vaig preparar aquesta experiència el Rappel estava molt de moda, sortia cada dos per tres per la tele, no? Fent prediccions, sobretot al final d'any feia prediccions del que passaria durant l'any. Mai se'ns hi va ocórrer, només una vegada en una revista va sortir totes les prediccions que havien fet els vidents, el Rappel, la Dami Fuster, etc., per les televisions públiques finals d'any, i quan després d'un any s'havien complert. Només una vegada hi havia un article de valoració i el grau d'encert era inferior a la mitjana, és a dir, fent coses que passaran així ahí la digo, ahí la dejo, s'encerta més que fent les previsions que feien aquests tipus. D'acord? I per tant només se recorda que va encertar, jo que sé, que el Madrid va guanyar la Lliga aquell any o el Barça la va guanyar i que el torero no sé què li va passar no sé què. Recorda un dels milers de previsions que va fer, recorda les que confirmaven una de les seves prediccions. Per tant, això no compleix el criteri aquest d'exhaustivitat. S'ha de tenir en compte tota la informació. No només la que ens va bé a la predicció, el que sigui. L'honestedat, això se li suposa a tothom, no? Però en particular en ciència s'ha de ser molt clar. Tota l'evidència s'ha de ser, és un corol·lari de l'anterior, per tant aquest la podem saltar, no és rellevant. D'acord?
aquest sí que és important, aquest criteri, el criteri de reproduïbilitat. En ciència, tot el que no es pot reproduir en un experiment n'és invàlid. D'acord? Si tu demostres un principi, fas una, arribes amb una afirmació i has fet aquest muntatge experimental i el publiques i cap dels teus col·legues que treballen en aquest camp, d'altres universitats, de la resta del món, altres investigadors, són incapaços de replicar aquell resultat que has trobat, és que Houston tienes un problema. D'acord? No val. Els experiments en ciències o en física han de ser reproduïbles. D'acord? Si no, no tenen cap validesa. D'acord? Quan jo dic que sortirà el número 6 i un dau i l'encerto, m'han de demanar alguna cosa més, no? O sigui, no l'encerti una vegada, l'encerti sempre per dir que tinc algun poder, no? Perquè l'he encertat una vegada, quina validesa té? Cap ni una. Cap ni una. D'acord? Bueno, aquest és un croixet que era un detectiu psíquic, un clarivident, una persona que deia que tenia poders clarividents. És d'aquest segle passat. Era un, em sembla que era holandès, però va treballar a Alemanya, quan estava a Centre Europa, i va col·laborar amb la policia. Era aquests que concentrant-se en un mapa o en un objecte d'una persona podia descobrir, normalment requerien els seus serveis, la policia requeria els seus serveis per endevinar persones desaparegudes o cadàvers que no s'havien trobat. D'acord? I es veu que deien que tenia un grau d'encert molt alt, però va fer milers de prediccions. O sigui, que grau d'encert alt, segurament ínfim, però com va fer molt i em va acertar alguna dels milers que va fer, dius, hòstia, un tio genial, genial, un tio que ho endevina tot, és mentida. Per tant, aquest tipus de valoracions, aquest tipus d'afirmacions no compleixen la reproduïbilitat. És una cosa que s'ha de... O sigui, tu no pots dir, el meu experiment, la meva poder mental, només funciona els dilluns i els dimecres. O quan a la sala no hi ha cap que no cregui en mi. No és assumible en ciència això. El principi de suficiència. Aquí venen els punts clau. Un, el pes de la demostració recau sobre el que fa la proposta. És a dir, quan un em diu, jo hi he estat visitat per un omni, i em diu, això m'ha passat, demostri'm que no és veritat, la cosa no va així. Si tu has estat visitat per un ovni, tu has de demostrar que has estat visitat. Com? Pues portant l'extraterrestre que t'ha visitat, el cendrer del seu ovni, o alguna informació que aporti de manera indefectible, de manera incontrovertible, que realment t'ha visitat. Però no aquí fa l'afirmació, això passa molt amb els científics. Demostri'm que no tinc fantasmes a casa. No, escolti, no va així. És vostè que ha de demostrar que té fantasmes a casa. M'ho ha de demostrar a mi si vol que jo l'ajudi. No sóc jo el que haig de fer la comprovació. Per tant, el pes de la demostració recau sobre el qui la proposa. Això és fonamental. Frase d'aquesta es diu i s'està a Sud-amèrica. És vostè qui l'ha de demostrar. No sóc jo qui has de portar informació amb això. Va, deixem la informació. La creença no es pot basar simplement en l'absència de proves en contra, sinó en la presència de proves a favor. És a dir, que no s'hagi demostrat alguna cosa, bueno, pot dir que aquella afirmació pot ser probable que Bin Laden estigui a Sud-amèrica. No es va trobar el seu cadàver, ja sabeu que no, per motius polítics es va enterrar, no sé si li va fer l'autòpsia, bueno, en fi, hi ha tota una controvèrsia al seu voltant. No? Per tant, podria ser aquesta afirmació, podria ser que s'estigués a Sud-amèrica, que no l'hagin matat els americans, podria ser. Però això no val. S'han de portar proves a favor d'aquest individu, una foto, algo que demostri que està per allà. Això seria un fet incontrovertible. Mentre ho sigui així, és una frase que no té cap ni... Un altre dels punts importants. Proposicions extraordinàries requereixen proves extraordinàries. Si jo us dic que plou i he entrat en aquesta sala mullat, diran, home, o li han tirat una galla d'aigua quan entrava aquí a la facultat, o evidentment plou, i no em coneixeu, però vamos, jo no dubtaria massa que si una persona entra aquí amb un paraigua es mullat, home, segurament és perquè està plovent. Ara que jo he vingut a Alacant des de Barcelona amb un ovni, home, és una afirmació prou important com perquè em demaneu alguna cosa més que un paraigua, alguna cosa més que un cendrer de l'ovni,
algo més que... algo que demostri que he anat amb una nau extraterrestre, un material extraterrestre, per exemple, un material de la composició del qual no existeix a la Terra, algo més que això m'hauria de demanar, no? Per tant, una prova, una afirmació extraordinària requereix una prova que estigui a l'alçada de l'afirmació que fas, d'acord? D'acord? Per tant, afirmacions quotidianes, pues, home, si la persona la coneixes ja te la creus, eh? Aquí hi ha un problema amb els científics que s'han donat a treballar en temes pseudocientífics i intentant valorar mentalistes i gent d'aquesta mena, i és que el científic d'entrada és honest i creu que els aparells no l'enganyen mai. Quan un utilitza un osciloscop, un voltímetre, un aparell de mesura en un laboratori, creu que l'aparell no l'enganya. Bueno, l'aparell pot funcionar malament i pot donar resultats dolents, pot ser, no passa, li canvies la pila i ja està, no? D'acord? Però no creus que t'enganyarà. Quan l'objecte d'estudi és una persona, i això ara després ho veurem, ho diu el Grissom, les persones mienten, els testimonis menteixen, les proves no. La prova no menteix, menteix el testimoni, menteix la persona. Tant quan l'objecte d'estudi és una persona, la probabilitat que aquella persona t'enganyi és molt alta. I de fet els científics que s'han donat a intentar estudiar aquest tipus de fenòmens paranormal amb altres personatges pseudocientífics han estat enganyats fàcilment pels mateixos Uri Geller, etc. Un científic no pot creure que aquell està enganyant. Ostres, si sí que estudien el seu poder, per què m'enganya? D'acord? I per tant els científics són, des del punt de vista d'analitzar aquest tipus de fenòmens, són persones bastant manipulables des del punt de vista. Per tant, el millor que és qui són. Qui són els experts en intentar trobar els trucs i les fal·làcies i els mags? El Randi, el general Randi, després en comentarem, és un especialista per la seva tasca d'utilitzar la màgia i saber els trucs, d'acord? És una persona que pot descobrir de manera fàcil, perquè és la seva manera de treballar, ella treballa així, enganyant la gent, però de manera honesta. Tant pot descobrir que aquell individu està fent trampa. Els científics són molt manipulables en aquest sentit. Això és molt curiós perquè ens enganyen. Crookes, que va ser un físic del segle XIX anglès molt important en l'història de la física, es va veure enganyat per espiritistes, un espiritista de l'època que deia que tenia poder de contactar amb els esprits, i l'enganyava vilment cada cop que feia una sessió d'espiritisme. I el Crookes s'hi creia, era un científic bo, reconegut, que va passar de la història de la ciència per les seves contribucions, però va ser enganyat vilment per una espiritista. Per tant, els científics són molt dolents a l'hora de poder trobar el frau en persones. I l'altre, ho deien també aquest matí, l'evidència basada en l'autoritat no té cap validesa. Que ho digui el papa, que ho digui el president del govern, que ho digui la màxima autoritat en el camp que sigui, no té cap validesa més que la de qualsevol altra persona. No hi ha un individu que ho sàpigui tot de tot. Per tant, el criteri d'autoritat no serveix per res. M'ho ha dit un capellà, m'ho ha dit un militar, el capità no sé què, que ha vist un ovni. Bueno, doncs aquella afirmació té la mateixa validesa que la de qualsevol de nosaltres a l'hora d'identificar un objecte en el cel. Per tant, els arguments d'autoritat no serveixen. Una col·lecció de testimoni de persones que diu: recordo haver vist a la meva amiga de la meva amiga li funciona aquell mètode terapèutic. Això no té cap validesa des del punt de vista de la confirmació de l'afirmació que es fa. No val més que qualsevol altre tipus d'afirmació. D'acord? Cal utilitzar aquests sistemes que us acabo de donar. Si no passen de sol, evidentment aquella afirmació s'ha de rebutjar d'entrada. D'acord? O sigui, només cal que incompleixi un per rebutjar-la. D'acord? Si els passa a tots, tampoc podem estar segurs. En ciència, recordeu que en ciència és un mètode i per tant afirmacions absolutes no existeixen tampoc. D'acord? Però si passa tots aquests criteris que us acabo de donar, podem donar-li, tenim bones raons per creure-hi. La qual cosa no vol dir que allò sigui veritat. Podríem trobar un experiment que d'entrada estableix que la teoria de la relativitat especial és invàlida. Què haurem de fer els científics? Què haurem de fer la humanitat? Canviar la teoria de la relativitat per la nova. D'acord? Ho haurem d'assumir així. Però d'entrada, si tot es manté amb aquests criteris, tenim bones raons per creure. D'acord? Com diu el que...
l'autor d'aquest resum, que és el net que va publicar en Esquet i l'Enquire, aquest resum que us acabo de fer, diu, apliqueu aquests sistemes, aquestes sis regles, als fets que us aportin a favor d'una proposició i mai ningú no us enganyarà ni robarà la vostra creença i romandreu a prova de robatori. D'acord? Clar, portar aquests criteris a la butxaca és una mica difícil, si no estàs entrenat i els has practicat, costa bastant de fer, a mi m'ha costat, fins a resumir-los, i per tant intentar resumir-los en aquestes, amb aquest fil d'urgència. Primera de tot, afirmacions extraordinàries requereixen proves extraordinàries. Si us fan una afirmació d'aquestes, dius, ostres, que fort, demana-li proves tan fortes com el nivell d'afirmació que t'ha fet. D'acord? Segona idea. Les proves han de portar sempre per qui fa l'afirmació. Sempre. Sempre ha de ser el que fa l'afirmació el que ha de portar les proves necessàries perquè tu acabis creient. Mai tu, no us deixeu enganyar amb això. És el que fa l'afirmació el que ha de portar la prova. D'acord? Una col·lecció d'anècdotes, opinions diverses, alguien me ha dicho que, a mi me funciona, no tenen cap validesa des del punt de vista d'aquests criteris. D'acord? I la manca d'una explicació racional, és a dir, que no puguem explicar un fet, no vol dir que no, aquesta afirmació no existeixi, que aquesta explicació no existeixi. És a dir, que no puguem explicar un fenomen ovni vol dir objectes voladors no identificats. D'acord? Pot haver un objecte volador no identificat. I n'hi ha, existeixen objectes voladors que no s'han identificat, no els sabem explicar. Però que no hi hagi una explicació no vol dir que no existeixi. No tenim prou informació, no ens ha arribat tot el que necessitaríem per fer una opinió. D'acord? Per tant. I encara més resumit, si voleu, ja, allò ja, amb una tira de paperet, tres línies, el Javier Armentia, que vau tenir aquí fa un parell d'anys, que ha estat president de l'associació aquesta escèptica que us deia, la GAR. D'acord? I ara és director, bueno, ja era, segueix director del Planetari de Pamplona i fa una tasca de divulgació de la ciència en astronomia molt important i en el camp de la pseudociència també molt important, resumia tots aquests criteris bàsicament en tres regles perquè et serveixen per separar el gra de la palla, no? Deia, diu, donen demostració del que afirmen, a mi em funciona, molt bé, quina demostració dones que això et funciona? Que et funciona només a tu, un cas, ja sabeu que un cas no és vàlid, hauria de ser una cosa que es donés a molta gent per poder assumir-ho. De quin tipus d'informació que et donen les afirmacions, les demostracions que et donen? De quin tipus són? N'hi han dit o què? O és un article científic publicat en una revista científica de prestigi? Segon criteri, no existirà una explicació alternativa més natural o raonable. Això és un principi que en filosofia es diu la navalla d'Ockham. Quan tens diverses explicacions per un fenomen i no està clar quina és la bona, normalment el recomanable és agafar-ne la més senzilla. Per què? Doncs perquè s'ha demostrat que les explicacions més senzilles són les que al final acaben explicant el fenomen. El qual no vol dir que aquella afirmació pugui ser certa, però si no tens opció i donen quatre opcions alhora, escolli la més senzilla. Aquesta normalment és la més raonable. Però això és el que et vol dir això, no? No hi ha una explicació alternativa més fàcil. Els homes en visites, vol dir que aquella nit no havies begut una mica i estaves mirant el cel en unes condicions no idònies per mirar el cel i has vist llums, Venus, un reflex d'un satèl·lit, un avió que passava. No serà una explicació més raonable que dir que allò era un ovni plagat d'extraterrestres? I per últim, què em volen vendre? Importantíssim. Si amb un producte d'aquest tipus al final et volen vendre alguna cosa, plega. Plega, ja saps que te l'estan colant. D'acord? Bueno, aquest és el kit d'urgència que us hauria de portar a la vostra butxaca i que si el feu servir de manera honesta, sense prejudicis, aquí no es tracta de dogmatitzar, ni perquè us hagi dit jo, si fóssiu escèptics coherents, hauria de dubtar fins i tot del que jo dic. Un escèptic coherent és el que dubta de tot. De tot, fins i tot del que ell mateix diu. Això és l'escepticisme radical, que evidentment faria que avancés molt poc l'argumentació i la ciència. No? Jo us demano un escepticisme moderat, crític, d'acord, però evidentment obert a les noves coses. No hem de dir que no a res mentre aquests criteris els tinguin clars. Bueno, un dels que va fer molt per defensar-se contra aquestes coses va ser Houdini, Harry Houdini, el famós mag, d'acord, que es dedicava a fer de mag i era un dels especialistes en escapisme, era aquell que el ficaven en una caixa rodejat de
claus i candaus, li llançaven en un riu i sabia sortir-se'n. Trucs de màgia, com ho feia? No us ho explicaré, perquè tampoc està molt clar com ho feia, però eren trucs de màgia. D'acord? Doncs bé, se li va morir la mare i va tenir com un flirteig amb el que estava demanant llavors, que era l'espiritisme, i va anar a veure els espiritistes, no? Perquè poguessin contactar amb la seva mare. Llavors estava de moda l'espiritisme, no com el de la Telecinco que heu vist, que era un frau, no? Sinó en persones que deien que tenien, eren vèdies que tenien contacte amb el més enllà. D'acord? I va veure que el que feien aquella gent no eren més que trucs de màgia, i burts, trucs de màgia molt dolent, que ell mateix podia repetir. Llavors se li va girar la vena i va dir, ostres, aquesta gent està fent frau, està fent, cometent frau, està enganyant a la gent. I es va convertir en un paladí, un dels primers paladins, un dels primers contrincants dels escèptics, dels pseudocientífics de l'època. D'acord? És curiosa la seva relació amb aquest individu que teniu aquí, del qual s'ha publicat aquest any passat, s'ha publicat un llibre que es diu Sherlock Holmes contra Houdini. Aquest individu, Houdini és el de l'esquerra i el més alt és Arthur Conan Doyle, que era l'escriptor britànic ja consagrat, que havia creat el personatge aquest tan famós de Sherlock Holmes, l'arquetip de la ciència aplicada a la resolució de casos policials. És Sherlock Holmes, és l'investigador per excel·lència, allò que agafa els detalls, va amb la lupa, d'acord, i qualsevol detall li serveix, d'acord, per esbrinar qui ha matat aquí o qui ha robat què. Doncs aquest individu, que és el pare d'aquest detectiu, que és l'arquetip dels detectius, va ser un defensor de molts temes pseudocientífics. Creia en l'espiritisme, creia en les fades, les fades aquestes dels dibuixos animats, i creia, perquè hi havia unes nenes per allà al sud d'Anglaterra que deien que havien fotografiat, de fet, van fer fotografies de fades. Era un frau, eren nenes que molt hàbils amb la fotografia, que havien retallat petites figuretes dels contes que llegien i les havien fotografiat de manera molt, molt ben feta, i donava la sensació que hi havia fades en el bosc on elles vivien. Doncs Conan Doyle va defensar aquestes noies dient que era veritat que hi havia fades i que hi havia, estaven fotografiades. El que passa que la gent normal no les veu, però hi són. Un individu d'aquest tarannà, d'aquestes característiques, un literat tan important, com va poder caure amb aquest parany, no? Doncs bé, es va fer molt amic del Houdini, quan Houdini va fer sessions per Europa, no? Va ser tan amic, el Houdini li va explicar, escolta'm, que jo els trucs que faig són trucs de màgia, que jo no tinc cap poder. I l'altre deia, calla, calla, que ja sé que tu tens poder si no me'ls vols dir. D'acord? Sí, va ser una relació molt curiosa, i en aquest llibre que es va publicar aquest any passat són els escrits que es van intercanviar entre ells, d'acord? Un a favor de l'espiritisme i de les fades i del fenomen, i l'altre un contrari, un lluitador radical, d'acord? De fet, el Houdini, a la revista Scientific American, l'investigació de ciència que es publica, una de les dues revistes de ciència que es publica en Espanya, és la Scientific American americà, va ser dels primers que va llançar una proclama que deia: qui tingui poders de tipus paranormal, contacti amb aquesta revista, i si és veritat que els té, fent un rigorós examen dels seus poders, li donarem un no sé quants dòlars, no sé quants milers de dòlars de l'època. La primera vegada es va publicar en una revista científica una crida a tots aquells que tenien poders, d'acord, perquè demostressin realment, sota criteris de rigorosos de disseny d'experiments, que demostressin els seus poders. Va ser arrel dels treballs de Houdini, i Houdini estava arrel de l'any. És molt interessant aquest personatge, que inicia una mica aquell moviment escèptic, que ja us he dit que és dels anys 70, és posterior, d'acord, però va ser el primer que va utilitzar les eines dels mags per enfrontar-se als pseudocientífics. Bé, aquí el teniu, fent no sé si espiritista amb un individu, i fixeu-vos en el peu que té allà sota. Com? Mentre l'altre li trepitja el peu perquè no el mogui, ell ja s'ha tret el peu de la sabata i estan amb una campaneta fent-la sonar. Això en un ambient adient a les fosques, uns sons de campana dins d'una sala, dius, ostres, l'espírit, espíritu, estàs ahí? Sí, se manifiesta, ja no l'oïs, sus campanes. D'acord? Eren trucs de màgia que ell mateix repetia amb una habilitat tan brutal, i després els deia, escolteu, que són trucs de màgia, i la gent deia, sí, sí, tu fas trucs de màgia, però segur que n'hi ha que ho fan de veritat, això, i que el contacte amb l'esperit és possible. D'acord? Per tant, bueno, va ser un dels primers treballadors d'això. Bueno, què em queda de temps? 6 i 8...
acabam amb aquesta hora, no? Més o menys. Bueno, deixeu-me que digui un parell de coses. Acabaré potser amb això, deixarem les pel·lícules que us volia comentar i aquí ja anem al final. Bé, aquest és el James Randi, la pàgina de la seva fundació, que ofereix des dels anys 90 $1 milió a qui demostri que té poders paranormals. Vale? I aquí t'has de descarregar el PDF que diu les condicions, que és el que has de fer, enviar la informació, etc. I diu que la Fundació James Randi pagarà $1 milió el premi a qualsevol persona que demostri qualsevol habilitat psíquica, sobrenatural o paranormal sota condicions satisfactòries d'observació. És a dir, t'has de sotmetre a el que l'equip del Randi, d'aquest mag, digui. Si has d'anar als Estats Units i estar-te una setmana allà davant d'uns individus que faran proves de diferent tipus, amb cartes o fent el que sigui, ho has d'acceptar. Bueno, aquest premi està obert a qualsevol persona que tingui poder. No li han donat a ningú. I s'ha presentat gent, eh? Si tens poder, fer-te milionari, sempre dic. Coi, per què surts per la tele fent prediccions de qualsevol mena, fer el tarot? Ves a la fundació aquesta, donar $1 milió si demostres si tens poder. Vale? Per tant, si voleu un argument incontrovertible de que els poders paranormals no existeixen, o si més no els hem pogut detectar amb els fenòmens, amb la tecnologia que tenim avui en dia, és aquest premi. No l'ha guanyat ningú, i s'ha presentat gent, eh? D'acord? Vale. Pues acabo, us volia comentar alguna cosa de les pel·lícules, però deixem-ho estar, el tema de la ciència de les pel·lícules, que té moltes ramificacions. Permeteu-me que us digui bueno, si voleu dos exemples de pel·lícules perquè no es digui, a mi sempre m'agrada. Un és el tema, les pel·lícules que tracten de temes paranormals, que n'hi ha moltes, ara es diuen psicotrailers, pel·lícules que van d'assassinats i de coses extraordinàries, diguem, i on apareixen gent amb poder. Això està molt de moda, d'acord? Una de les pel·lícules d'aquestes és aquesta d'aquí, que es diu The Eye, el ojo, on una noia cega que se li fa un trasplantament d'ull, recupera la visió, però també els poders de clarividència, és a dir, per veure el futur, de la noia donant, que es va morir i va donar els seus ulls. D'acord? Tant així, quan fan un trasplantament, si et trasplanten un cor, pots adquirir també les propietats de la persona que posseïa aquell cor. Si era bona persona, tu seràs també bo. Bueno, això és el que diu la pel·lícula. Vale, molt bé, és un argument de terror, de ficció, la pel·lícula és molt interessant, inaugura el gènere aquest del terror asiàtic, que ara està tenint tanta tirada, i els mateixos directors, que són els germans Pang, van dir que aquesta pel·lícula estava basada en un fet real. Ostres, les pel·lícules estan basades en un fet real, fan una mica de llullo, no? Si això ha passat de veritat, ostres, la pel·lícula només és una mostra de lo que ha estat. Bueno, el fet real era que van operar amb una senyora que tenia una ceguesa important, va recuperar la vista i als 15 dies la persona aquella es va suïcidar, no va poder suportar, va tenir uns problemes psicològics i es va suïcidar. Això és el fet real. Què té a veure això amb la pel·lícula? A part de que una senyora que és operada, una noia que és operada, recupera la visió. On està el fenomen paranormal aquí, en el fet real? No hi ha cap fenomen paranormal. És un argument molt utilitzat a les pel·lícules el dia això del fet paranormal. L'exorcista, basado en un caso real. Sembla ser, s'ha demostrat ara, que ni caso real ni nada. Va haver una possessió d'un nen a la zona del, bueno, a una zona a prop de Nova York, una suposada possessió que ara sembla que no és veritat, tampoc. Terror en Amityville. Cases posseïdes, que inaugura el gènere de les cases posseïdes, que dona per moltíssim. O sigui, els fantasmes ja no es fiquen en el teu, sinó que posseixen una casa o el que sigui. D'acord? Basada en un hecho real. Mentida. Va ser un frau que les persones que vivien en aquella casa van fer, van dir que aquella casa estava posseïda, amb allò van guanyar diners, van escriure un llibre, i després van, després de guanyar diners i superar els seus problemes socio de parella i econòmics que tenien, van dir que, bueno, que era falso tot. Però ja s'havia fet la pel·lícula. D'acord? Atenció amb el fet real, en les pel·lícules, que moltes vegades no demostra el que realment... Bueno,
us volia mostrar el tema dels caçafantasmes, interessantíssim també tema, d'acord, que estan també tan de moda, d'acord, que això són, ja no és ficció, això sembla ser documentals de gent que es dediquen a buscar fantasmes, i a més van trajats i preparats, perquè per caçar fantasmes, com per tot, has de tenir el traje de caçar fantasmes. D'acord? Bé, un article crític que es va publicar no fa pas molt, que és els errors dels caçadors de fantasmes, ciència i pseudociència en les investigacions de fantasmes. Bé, entre d'altres moltes crítiques és perquè aquestes filmacions, si heu vist algun programa d'aquests, sempre filmen amb les llums apagades. Pues si vols veure un fantasma, encén les llums, que el veuràs millor. No, llums apagades. Sembla que els fantasmes, si hi ha llum, se'n van. I després utilitzen llum infraroig. L'infraroig és igual que llum que no. L'infraroig és precisament un tipus de radiació, d'acord, que si fotografies un entorn, l'infraroig és l'emissió de radiació de qualsevol objecte que està en una certa temperatura. Si tu destaques respecte, estem a 36, 36,5, 37 graus, i l'entorn està a 20, una fotografia detectarà el teu cos encara que sigui de nit, hi hagi llum encesa o sigui a plena llum del dia. Necessites les llums apagades. Per què vols les llums apagades? Perquè això dona misteri, dona un embolcall que des del punt de vista documental és molt interessant, etc. Té una cobertura mediàtica interessant, no ho discuteixo, però des del punt de vista de ciència en fantasmes no té cap validesa ni cap base. En aquest entorn el que predomina què és? He sentit un soroll, una cosa que ha caigut. No saps si és de dintre la casa o és de la casa que està al costat, un senyor que passava pel carrer i ha caigut de la bicicleta. Això són els arguments que es donen a favor d'aquest tipus de coses. D'acord? I dius, són tres programes. No, són sèries i sèries de programes que tracten aquest tema. No? Res a dir. Bueno, uns d'aquests. Fixeu-vos. M'agrada mostrar-los. Els dibuixos animats que són dels anys 60 i pic, els anys 69, que es mantenen encara. Scooby-Doo, que s'han fet pues, sèries de dibuixos animats i pel·lícules. Què investiguen aquests joves esbojarrats i aquest gos? Casos estranys, possessions, fantasmes, vampirs, i al final què? Sempre és algú, sempre hi ha una explicació racional, sempre és algú que s'ha vestit d'allò per atemorir la gent i que el projecte d'execució d'aquell parc que s'havia de fer se'n vagi en orris. O perquè la cova aquella que volien destruir se'n vagi a aturar el projecte. Sempre hi ha una explicació racional. O sigui, Scooby-Doo ha fet més en contra de la pseudociència, que tots aquests caçadors de fantasmes que van tan disfressats. D'acord? Va, i acabo simplement. Això no m'ho podia deixar. Perdoneu que no m'ho podia deixar. Hi ha tota una part de la pseudociència que m'agrada sempre mostrar, que està relacionada amb els números. Els números bestials. Ja sabeu que hi ha un número crític i estrany, que és el 666. El nombre de la bèstia. Ja sabeu que l'anticrist, quan vinguin, falten, em sembla, un o dos papes, no hi porto la compte, les profecies de Sant Malaquí es diuen que dins d'un o dos papes s'acaba bé l'anticrist i s'acaba la humanitat. Però l'anticrist, com sabem que és ell? Pues perquè porta escrit el 666 aquí al clatell. És el número de la bèstia, apareix a l'Apocalipsi aquest número, no m'alimento ja, apareix a l'Apocalipsi. Doncs bé, hi ha gent que s'ha dedicat a l'època dels grecs i dels romans, era típic, intentar buscar aquest número en el nom del papa, o en el nom d'algun rei, o en el nom d'algú que et creia malament. Si trobaves aquest número associat a aquella persona, havia begut oli. D'acord? Doncs bé, aquest número el podem trobar a qualsevol lloc. El CERN, el Centre d'Investigacions Nuclears Europea, el centre on s'han descobert des del bosó de Higgs fins a les partícules més exòtiques. El logotip, no em direu que no, són tres sisos posats de manera girada, però són tres sisos. El logotip del World Wide Web, si ho poses bé i tens una barra, es converteix en el 666 en números romans i ja ho teniu. El nombre de per què el joc és dolent? Doncs perquè la ruleta, un dels jocs d'atzar més típics, si sumes els números que intervenen, que són del 0 al 36, si sumes de l'1 al 36, què dona? 666. Hitler, la paraula Hitler, si et fas un tipus de conversió en què cada paraula li assignes un número, per exemple la A l'assignes al 100, el B al 101, el C al 102, no el número que vols, sinó aquesta sèrie de números, surt 666. Vale? Manuel Moreno Peñas, que sóc jo, si treus la N i la Z, que ja sabeu que són dues lletres de l'alfabet castellà que estan en desús, la N ja apareix en molts teclats i la Z és massa castellanada, no?
Doncs si tens aquestes lletres, el número de paraules que composen el meu nom i cognom són 6, 6 i 6. La Isabel Abril Sánchez, si li treus la Z, ara voy. La Isabel Sánchez, Isabel Abril Sánchez, si li treus la Z, que ja han dit que no va, també té 6 lletres. No, tu dius, home, és que Abril només té 5. Clar, li passes la Z al darrere. I tens 6, 6, 6. I Rafael García Molina, l'altra persona del curs, director del curs, aquí no cal tocar res. Rafael té 6 lletres, García té 6 lletres i Molina té 6 lletres. Ahí lo dejo. Ahí lo dejo i penseu el que vulgueu. Bé, hi ha gent que ha descobert un codi ocult a la Bíblia utilitzant algoritmes informàtics. José Manuel, a ti t'interessa, si no lo conoces, hay un algoritme matemàtic que aplicat a qualsevol text extens et fa sortir el que vulguis. Per tant, hi ha un codi ocult, s'ha fet amb Moby Dick i crec que estaven en proves a fer-ho amb el Quixot, algun informàtic espanyol. Això va ser un matemàtic israelià que va utilitzant la Bíblia, la Torà, la Bíblia dels jueus, va trobar missatges ocults a la Bíblia. Va publicar 3 llibres seguits, un al darrere de l'altre, de la qual més es volia. Li van donar el premi Ig Nobel de literatura. Els premis Ig Nobel són com els premis Nobel, però que es donen a les investigacions més esbojarrades i més desastroses que et pots tirar a la cara. Li van donar vaca al Brosnin, d'acord? No hi ha res, ni cap. Ja, com ja sabeu, ni el 6, 6, 6, ni el 13. Ara quan dinàvem eren 13 per dinar i el cambrer ha dit 12 més 1. 12 més 1, 13, què passa amb el número 13? Té algun problema? És un número primer, no té cap problema. I si voleu una identificació molt divertida del tema de la numerologia, aquest llibre recomanadíssim, superdivertit, de trobar al voltant dels números qualsevol cosa, que és el llibre aquest del Martin Gardner, Les màgiques números del Tor Matrix. ¿Vale? Bueno, pues, simplement recordar-vos això, Atrapa la bandera, última pel·lícula estrenada aquesta setmana, d'animació espanyola, molt bona pel·lícula, que torna a treure el tema del frau lunar. Hi ha un milionari dolent, diguem, que vol esborrar tota la història de l'astronàutica i vol eliminar de la història humana a l'arribada de la Lluna. I s'ho fa perquè tot el que hi ha de constància de l'arribada de la Lluna desaparegui. La pel·lícula evidentment no va d'això només, sinó de l'aventura d'uns personatges al voltant d'això, però torna a treure un altre cop el tema. Si us he dit abans que a mi em molestava molt que em diguessin que ets astròleg, quan els he dit que ets astròleg, un dels temes que també m'ha tocat molt la moral moltes vegades és si vam estar o no a la Lluna. I no ho penso explicar aquí un altre cop, i per tant ho deixo aquí. Però sí que vam estar a la Lluna, i clar que vam estar. I tornarem com puguem. I ja està. Bueno, en fi, us faig el resum de la transparència última que us he posat. I us proposo l'experiment, que el temps que tenim, entre si feu alguna pregunta d'allò, podem fer l'experiment aquest que us deia. No? Bé, recordeu. Afirmacions extraordinàries requereixen proves extraordinàries. ¿Vale? La prova ha d'estar al mateix nivell de l'afirmació que fas. Les proves han de ser abordades per qui fa l'afirmació. Mai per vosaltres us pregunten alguna cosa. És qui diu l'afirmació el que ha de portar les proves. La col·lecció d'anècdotes, d'opinions, qui sentit què, m'han dit què, hi ha una persona que no tenen cap validesa a l'hora de donar suport a una afirmació. La manca d'una explicació racional no vol dir que aquesta no existeixi. Que no puguem explicar alguna cosa, científics no podem explicar tot, ja ens agradaria, però no podem. Però que no podem explicar no vol dir que no hi hagi una explicació racional. D'acord? I per últim, aquesta frase del pensador, escriptor Petronio, que era un il·lustrat de l'època romana, any 60 després de Crist, que veia dir, és una frase feta d'algun text, i com una frase en llatí sempre queda bé, pues sempre va bé acabar una presentació parlant de llatí. Bueno, la traducció literal d'aquesta frase és que si el món vol ser enganyat, doncs que ho sigui. Si la gent vol ser enganyada, escolta, nosaltres ja hem fet tot el que podíem per intentar treure'ls la vena que tenien al davant, però si volen ser enganyats, escolta'm, ja és problema de la gent, no nostre. Val? Bueno, deixem-ho que, mentre si teniu alguna qüestió i la voleu fer pública, us proposi aquest experiment,
que el podem, és molt fàcil de fer, i segons els que hi creuen amb això, demostraràs que teniu o no poder. A veure si tot el que hem dit ara m'ho hauré de menjar. Però la ciència d'això, si el que he dit ara, tot això que us he dit, hi ha un experiment que confirma que vosaltres teniu poders, ei, jo ho trenco tot, me'n vaig cap a casa i dic, ostres, estava equivocat. No passa res, eh? No passa res. D'acord? Seré honest a mi mateix. Jo que busqui el... Trobo l'experiment. El... És aquest aquí. D'aquest experiment el vaig trobar en una... en una... en un llibre que es deia Instrumentos parapsíquicos. Parapsíquicos, dius, para más allá de la psique. I era, estava fet, el vaig comprar en una fira d'aquestes de llibre segona mà al Passeig de Gràcia de Barcelona, ja fa anys, perquè estava escrit per un físic. Diu, ostres, un físic que es dedica a muntar no només arguments, sinó a fer experiments per veure què hi ha al darrere de la pseudociència. A mi la pseudociència en aquella època ja em deia que algú s'havia de fer, no? I l'experiment és molt senzill. Us passarem una goma perquè és el suport, un escuradents perquè és la base, i un trosset de paper de fumar, no perquè us el fumeu, sinó perquè li feu un quadradet, el doblegueu, i l'experiment consisteix en el següent, literal del que diu el llibre, eh? Sí, ja podem. Diu, l'experiment és, explica, és el text literal del llibre, eh? Diu, suposo que hi haurà per a tots, si no us ho podeu ajuntar, no? Pues, fins a darrere cada dos, potser, no? Exactament, la cosa és, atenció, eh? Us heu d'aixugar les mans, mans seques, suposo que ja les tenim, d'acord? Exactament, sense, un cop construït l'aparell, que ja veieu, és un aparell super sofisticat, eh? Un cop construït l'aparell, exactament, acostar les mans. Primer, quan feu l'aparell veureu que allò oscil·la fins que no agafa el seu punt d'equilibri i fins que no queda quiet. Quan està quiet, ho heu de poder visitar, clar, no teniu cap taulell aquí, però en el reposabraços de la cadira poseu el vostre aparell. Es diu rueda de l'energia. Si ho busqueu per internet és la Sewell. La roda, sí. ¿Vale? Els que creuen en això diuen que si tu ets capaç de fer girar aquest paperet acostant les mans sense tocar-lo, sense tocar l'aparell, i si el feu girar en el sentit que voleu, dius, ara em concentro i dic, ara que giri cap a la dreta, sense dir-ho, eh? És tot mental, eh? Tot mental. Transmets l'energia al sistema i fas que allò giri cap a la dreta. Dius, ja ho he aconseguit. Llavors, quan has aconseguit que giri cap a la dreta, ho intentes al revés. Dius, és que no em surt per la dreta, comença per l'esquerra, que giri cap a l'esquerra, que giri cap a l'esquerra. Sense bufar, evidentment, si bufes no val. És una pura energia mental que vosaltres envieu a l'aparell i fa que giri en el sentit que voleu. Si ho aconseguiu, diu aquest llibre, sou uns bons candidats a ser aquestes persones que tenen poders mentals. I només cal que practiqueu, perquè segurament si teniu un, tindreu més, perquè això va com un paquet. Un no té un poder mental, un en té diversos. ¿Vale? Ja el llibre ja alerta, diu, què passa si no funciona? ¿No? Y el libre de alerta, digo, es probable que usted no sea capaz de hacer que la ruleta de la energía o rueda de la energía haga lo que usted quiera. ¿Qué le falta goma? Quizá no se ponga a girar en absoluto, dice. Quizá no gire en absoluto. ¿Qué le falta goma? O tal vez se ponga a girar de forma errática. Digo, también puede suceder que usted no posea ninguna clase de control consciente sobre ella. Voy a repetir una vez más lo que he dicho varias veces en este libro, digo el autor. Digo, hay algunas personas que la pueden hacer funcionar y otras que no. Digo, hay gente que sabe tocar la trompeta y otras que no. O sea, amb lo cual es cura un saludo. O sea, si funciona es que tienes poder y si no funciona es que, bueno, parece que no los tienes, pero no pasa nada. Ensaya, digo. Si ciertas personas, no obstante, si ciertas personas pueden hacer que funcione, y eso es cosa que se puede demostrar repetidamente, ¿de acuerdo? Deberíamos tratar de averiguar cuál es la relación que subyace en ello. El autor diu que si consideres esta ruda, la roda de l'energia, en el sentit que vols, ets candidat a tenir poders mentals. Proveu. En un paper de fumar, si doblegueu el paper de fumar, el paper de fumar és rectangular. Si el doblegueu
per la meitat, teniu dos quadrats gairebé perfectes. Vale? Talleu pel mig. D'acord? Jo per assegurar-me, ahir la nit a la residència universitària on estem, ho vaig provar, i bueno, no us dic el resultat per no influir en vosaltres, a veure què us va sortir a vosaltres. Bé, el que volia dir és que aquest experiment, diuen, això s'ho han inventat ara. No! Al segle XIX es veu que aquest tipus d'aparell estava de moda. I van haver intents d'explicar què hi havia al darrere. Ah, els palillos, palillos habéis repartido? Bueno, deia, al segle XIX aquest experiment estava de moda. I hi havia els que deien, és que això és poder mental, i hi havia els que deien, home, que aquí hi ha alguna explicació. L'explicació va ser un article que es va presentar, un article que es va presentar a la Societat Russa de Ciències, l'Acadèmia Russa de Ciències, el 1860 i pico, explicant, i aquí fins aquí puc leer, hasta ahora, fins que no feu l'experiment, què hi havia al darrere d'això. Per què girava aquest paperet? Sí. Deia, com el paperet de fuma és així, si el doblegueu, tenia dos quadrats. Doblegueu per la meitat, doblegueu per la meitat. Vale, tindreu dos quadrats perfectes. Vale? Si ho talleu més o més amb d'allò, talleu pel mig, encara que quedi... Bueno, com millor ho feu, millor, eh? I qualsevol dels dos ja teniu dos quadrats, i ara, doncs com quan feu un avió de paper, doblegueu les puntes, una així, i l'altra així, de manera que el creuament de les dos plecs que feu és on posareu l'escuradents, la punta de l'escuradents. Vale? Com millor ho feu, més estable serà i més important serà l'efecte que veureu. Vale? Us ha de quedar aquest barretet. Vale? I això és el que poseu a la punta de l'escuradents. Deixeu-lo que oscili perquè primer, com no estarà ben posat, oscilarà. D'acord? Vale? I ara quan el tingueu ja posat aquí, la idea és depositeu, ja ho sé que aquí no teniu massa d'allò, depositeu el dispositiu, diguem-li així, damunt del reposabraços que teniu. Poseu-lo allà. O a les vostres cames, on estigui estable. Vale? Llavors, mans seques, sense bufar ni fer allò així, perquè clar, la mentada que faríeu és important, acosteu les mans a poc, fins que envolteu, sense tocar, la gràcia és no tocar-ho. Com? Sí, ara, tens un escuradents? T'has donat un escuradents? No. Necessites un escuradents? Mira, i ara pues, doblegues això i això. No, així no, no. Mitat i mitat, vale? Un. No, partim per tenir el quadrat, saps? Vale? I ara això, que et queda així ja, clava l'escuradents aquí a la goma, que quedi recte, així, molt bé. I ara posa això, la punta d'aquest, la part central d'això. Sí, perquè agafa aquest ja, mira, pot ser d'aquí. Així ja pots llançar, vale? Les deixes aquí, sense foderar la vida, simplement que s'apoyi, sense que s'apoyi. Sí. Doblega potser una mica, veus? Ara gira perquè no està encara estable. Vale? Llavors, quan està estable, acostes les mans al voltant. Vale? I l'has de fer girar en el sentit que tu vols. T'has de concentrar. Evidentment, concentració és fonamental. D'acord? I proveu a veure quin és el vostre... Clar, si em passejo, faré aire i es mouré l'experiment. Per això, és recomanable fer-ho amb tranquil·litat a casa vostra, música suau,
ambient tènue, tot això ajuda, Sí, sí, així mateix, molt a prop. Només a prop que et pugui sense tocar. I ara t'has de concentrar. És que giri cap a la dreta, que giri cap a la dreta, que giri cap a la dreta. Jo dic el que és l'experiment, l'altra cosa és el que surt. És massa... no és ben bé rectangular. Està quadrat. Està quadrat perquè... Mira, parteixes d'això. Perquè així es mou perquè no és estable el sistema. Mira, et parteixes per aquí. Intentes estar allà, bueno, a mesura que puguis. Vale? I ara, amb això, ara te fas, doblegues així, així a l'altre costat. Vale? I ara això és el que posa la punxa aquesta, ara estarà, bueno, aquí està mal tallat, però això és el que has de posar al mig del... Vale? Bé, us explico, això no és un experiment que hagué fet per primera vegada aquí. Fa bastants anys que l'he fet amb estudiants. Jo tenia una assignatura a la Universitat Política que es deia Ciència i Pseudociència, vale? On intentava, això que us he explicat, doncs en un curs general, intentàvem donar als estudiants arguments, eines, aquestes eines que us he resumit, eines perquè ells poguessin decidir el grau de versemblança que li donen a la pseudociència. Era un curs de 30 hores on els estudiants acabaven fent un treball. Havien fet ouijas a classe, havien anat a Belchite a fer psicofonies, havien anat a buscar ovnis a Montserrat, lloc clàssic per anar a buscar ovnis, havien fet de tot, treball de tota mena. Tant és així que alguns pares deien, el meu fill està estudiant a la Universitat Politècnica i li estan ensenyant a fer horòscops, a anar a fer psicofonies, i els estudiants sempre s'estudien molt bé dient, és amb escrit científic, és la ciència que hi ha al darrere, la ciència ha de decidir si allò és vàlid o no. I un dels experiments que acabaven fent, i aquest el feia tothom, era aquest i el de la piràmide. El de la piràmide no els he mostrat, es tracta de fer una piràmide a escala, la de Keops, així a escala, com aquella, i ficar dins un rasclet d'afaitar, una cuchilla d'afaitar, un rasclet. D'acord? I al mateix temps utilitzar el rasclet normal en el qual t'afaites. Diu, això només ho poden fer els nois? No, les noies també ho poden fer amb les maquinetes d'afaitar-se les aixelles. Ho diu aquest senyor, no ho dic jo. D'acord? Llavors tens dos maquinetes d'afaitar. Una que utilitzes cada dia i l'altra que la vas, ja no la treus de la piràmide. Veuràs com la que utilitzes cada dia va perdent filament, i per tant dins d'una setmana, 10 dies o 15 dies, depèn del que t'afeitis, s'acaba tornant, que costa molt d'afaitar, i la que està dins de la piràmide està... Vamos, i genial, aquella funciona sempre, és a dir, la piràmide guarda l'afilament del rasclet. Està fent carn, hi havia estudiants que ho van provar amb carn, un filet de carn posat per contra de la nevera dins de la piràmide, una hamburguesa dins de la piràmide, la piràmide es pot fer a escala com vulguis, i l'altra fora de la piràmide. La de la piràmide aguanta, això és el que diuen, ja us avanço, la de Keops. Aquesta, no, dic per si un dia... Jo vull fer, no, jo li dono les dades, Ha de ser aquesta, Si no, no val. Ha de ser aquesta. És aquesta. Aquesta està hecha a escala, a més et dona els angles de... És la que va bé, És aquesta. Es veu que el que guarda s'anomena energia piramidal. Tu dius, això és un invent... pseudocientífic, no, hi ha empreses que ho exploten, venen les piràmides per 100-200 euros, dorms a sota una piràmide i se t'han de deixar el feng shui, no arriba a l'alçada de la sabata d'això, s'anomena energia piramidal. Vale? Bueno, després d'anys i de més de 500 experiments de la piràmide no hem trobat cap cas que hi hagi diferència entre la carn que deixes dins i la que deixes fora, es podria ser igual, entre el rasclet que fa servir i el que guardes a la piràmide, no funciona, però no us vull donar arguments d'autoritat. En ciència, l'argument que jo us puc donar no és vàlid, l'heu de, si voleu, experimentar vosaltres. Bueno, doncs el cas de la... no sé si heu tingut èxit en fer rodar les vostres... Sí? En el sentit que volíeu? Sí? Sí, de veritat? Ens ho pot repetir?
¿Es reproducible? Es una, no ho veieu, però és una, una roda de l'energia ben construïda, d'acord? I l'efecte és, es pot fer girar, no cap a on vols, com ella diu, el moviment és erràtic, evidentment és erràtic. Exactament. Sabeu quina és l'explicació que van donar els russos aquest que, us he dit que l'any 1860 van presentar una comunicació científica explicant això? Devien tenir poca feina, em pot dir, no? Bueno, és que en aquella època feia el que podia, no hi havia tele, la gent feia el que podia. Era que els corrents d'aire que, que es generen, aquí perquè estem en un ambient que encara és bastant calorós, no? Per això quan estàs en una habitació en què les teves mans estan a 36,5 la temperatura del cos humà i l'entorn està molt més fred, ja les mans escalfen l'aire, una mica. Doncs és suficient aquest escalfament de l'aire, perquè aquests corrents que es produeixen l'aire calent ja sabeu que va cap amunt. L'escalfament de l'aire per les mans fa que es creïn uns petits corrents que són erràtics, no és allò, però que van, tenen tendència a anar cap amunt. L'aire calent puja i el fred baixa. Aquest moviment de combinat d'aire fa que aquesta roda giri com li soni, però que giri. Mai com tu voldràs. Mai girarà com tu voldràs. Bé, a no ser que tinguis poder, està clar, i aquí ja no entrem. Però la roda de l'energia funciona. De fet, per internet, si podeu per internet, si well, veureu que ja han fet aquest experiment envoltant la roda de l'energia amb tassons i han tirat aigua calenta. Molt calenta, d'acord? L'aigua bullint, els tassons. És el mateix efecte, encara que més ampliat, perquè l'aigua està més calenta que les mans, no? I la roda, que hi ha al mig, es posa a girar de manera erràtica, i per tant l'efecte és produït no per un poder mental, sinó pel mateix escalfament del que costi, sigui les mans, sigui les tasses d'aigua que costa. Feu-ho a casa vostra, i en tot cas, si us funciona i aconseguiu fer-lo girar, això és el de sempre. Ho proves una vegada, ho proves una altra vegada, i ho proves fins que demostres o ja t'ho deixes de creure. Si us funciona, sisplau, comuniqueu-m'ho, que farem una comunicació al Randy i anem, us enviem allà a veure si guanyeu el milió de dòlars. Jo em quedaré un 10% per veure la idea, però evidentment ho podeu intentar. Bueno, és broma, però aquest experiment és un dels experiments que aquests creadors de misteris, diguem, intenten fer servir per extreure, i a més és barat, aquí no has de pagar ningú per fer-ho, eh? Totes aquestes coses que us he dit, el feng shui, l'homeopatia, això són tècniques que tu has d'escriure previ pagament del curs que has de fer. Això no és gratis. Això és barat. I per tant, només la goma que us la podeu quedar per esborrar totes les coses que no us agraden d'aquesta societat, utilitzeu-la, la goma per esborrar el que vulgueu. Bueno, gràcies per la vostra atenció i abans d'acabar, si teniu alguna cosa que vulgueu comentar, no cal que sigui una pregunta, podeu fer el comentari. Endavant. S'ha acabat. No s'atrevixi mai, perquè això és comprovable, això és comprovable. Que els teus poders no els poden utilitzar més mateix. No, no, si passen per mi, passen per mi, jo compraré la loteria que em diguin, no? No, és que això és demostrable. Això és pan, solta paraules, però no és demostrable. Això volia dir més. És un pell, No, no, dic... Un grup d'amics d'aquesta mena, i un dia li vaig dir, un dia diu, ahir la mare de la meva amiga va caure per l'escala, diu, no ho vau adivinar abans? Se va quedar un poc perturbat. No? L'explicació que us van donar ells és que a vegades aquests poders que tenen no els poden fer servir, ni amb més ni els seus, o sigui, contraarguments d'aquest tipus, els que vulguis, ells sempre troben una manera... Sí, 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 està clar, no té cap... Coneixeràs un home, una dona, una estigesa, no sé què pot passar. Bueno, aquí tenia una altra experiència, no sé, els meus estudiants en aquesta assignatura que feia els deia, bueno, si no us ho guanyeu la vida com a enginyers, cosa difícil perquè els enginyers tothom sap que s'acaben col·locant sempre, però diu, en el cas excepcional de que no trobeu feina, els donava els arguments, les tècniques que has de fer servir per ser un bon endeví, per ser un bon astròleg. I coses del tipus de fer afirmacions d'aquelles... En octubre el león subirà la muntanya. El león que és? Anglaterra, la tercera del león, el seu símbol és un león. La muntanya que és? Lo que nos venga bien para lo que va a pasar en noviembre. És fàcil fer afirmacions d'aquest tipus.
El problema és com passa amb les quartetes dels Nostradamus, no? Per què són tan famoses? Perquè són tan crítiques que no les entén ningú fins que ha passat el fenomen. Les torres bessones ho han de mirar al Nostradamus, sí, ja està. Per les quartetes que diu que no sé què de setembre, de l'any 1-1, l'11 de setembre, no sé què cosa en gemela acabarà destrozar, una cosa així. ¿Esto qué es? Bueno, pues esto es, para los que lo han visto, para los que lo han visto a posteriori, es la explicación de que las quartetes de Nostradamus, que es van ser escrites cap al 1600, estava ja bona part de les fets controvertits que tenim actualment. I és molt important, quan fas prediccions, fer coses a l'engròs. Dir que la teva veïna es caurà no és una cosa molt important, encara que per ella ho sigui. Ja. Bueno, però si has de preveure alguna cosa, ha de ser un cataclisme. Perquè si passa, tothom se'n recordarà de tu. Si no passa, ningú dirà res. Però si passa, ostres, aquell individu allà a Alacant va endevinar que a l'octubre passaria que la pèrfila de Dion caerà de la muntanya. He dit caerà o subirà. Bueno, ara no me'n recordo. D'acord? Per tant, si heu de fer prediccions, a l'engròs, a l'engròs. I si us equivoqueu, no ho reconeixeu mai. La culpa dels altres que no t'han sabut interpretar. Criteris d'aquest tipus, els que vulgueu. La gent que viu d'això ho fan de manera magistral. Són mestres amb això, són mestres amb l'engany. De nosaltres, de la nostra part està que això no ens ho colin a nosaltres, si més no a la gent que tenim a l'entorn, i si puguem fer, explicar aquests mètodes per refer-ne aquestes coses, fem-ho, sisplau, fem-ho i aconseguirem una societat, no sé si millor, però si més no més crítica, i que podrà opinar, podrà dir la seva, però amb coneixement de causa, que és l'objectiu d'aquestes coses, no? Que la gent pugui opinar, no? I de manera eficient, de manera conscient i amb coneixement de les coses. No? Hola. A mí la duda que me surge es que muchas veces me encontré en situaciones en las que alguien me habla de alguna pseudociencia como la homeopatía, con mucha fe, y no sé cómo actuar. No sé si, a veces, claro, dices, yo llego a decir, eso es una tontería, y la reacción no es amable a veces. Entonces, claro, a veces he optado por no decir nada, pero luego me he quedado un poco pensando que tal vez debería haberlo dicho porque a lo mejor está hablando de que en este caso le da homeopatía a su hijo. Y no sé si era lo mejor, ¿no? O personas que se sienten ofendidas cuando tú tratas de explicar algo porque tal vez lo sienten como un ataque. Entonces, ¿cuál crees que es la actitud que se debe tomar cuando estás en una situación así en la que alguien habla de algún tipo de pseudociencia? ¿Se debe explicar o se debe omitir? Yo te diría que lo que hay que hacer es explicar, pero explicar no en la posición de profesor-alumno, no en la posición de estatus, en la posición de igual a igual. La gente tolera muy mal que tú con argumentos de autoridad, yo soy científico, soy doctor en ciencia, a mí no me discute nadie. No, esa es una postura a veces típica de los científicos, sobre todo en las películas. El científico es dogmático, no se cree las cosas, es prepotente. Esa es la actitud de muchas personas, no solo los científicos también, ¿no? Por tanto, esa postura no vale. Lo que tú tienes que hacer, desde mi punto de vista, es explicar, intentar razonar. Pero el que es creyente es como el que cree en una religión, es muy difícil desconvencerlo. Tú tienes que dar argumentos y la decisión final tiene que ser de esa persona. ¿Qué grado de verosimilitud, qué grado de validez le da a eso que ella está haciendo? Pero con conocimiento, ¿no? Explícale, si está tratando homeopáticamente a una persona, escucha la conferencia que te darán mañana, intenta hacer un resumen inteligible para una persona que igual no tiene tu nivel cultural o lo que sea, intenta explicarle esas cosas. Explicar, razonar es la mejor manera de llegar. Evidentemente, cuando se llega a la discusión, ahí ya no puedes. Pero intentar explicar de manera de igual a igual, nunca de arriba abajo. No, yo lo sé todo y tú eres un ignorante. No, intentar explicar como yo he intentado aquí, porque a mí se me ve el ramalazo que hace muchos años que trabajo de esto ya. He hablado de esto y entonces a veces se me escapa cosas que no debería decir, ¿no? Y cosas que, argumentos de autoridad, que tampoco, ya os he dicho, no son válidos, ¿no? Intentar explicar las cosas, razonarlas, no hay más. A veces se te escapan esos argumentos y luego la relación que tienes con esa persona puede verse perjudicada. Entonces, a veces parece que vale más la pena no decir nada, ¿no? O simplemente luego, si tienes más confianza, decirlo muy delicadamente, con mucho cuidado, porque tampoco quieres pelearte, no quieres ser. La persona racional es intentar explicarlo. Pero igual que hablarías de cualquier otro tema, ella saca el tema, no lo has sacado tú, ella saca el tema, ¿no? Esta persona, pues tú intentas, con lo que conoces y lo que has aprendido y lo que sabes, intentas dar argumentos, pero
final tiene que ser esa persona la que lleva la conclusión, no tú, porque si tú llegas a la conclusión has perdido la apuesta. Tiene que ser esa persona que al final diga, ostras, pues es verdad, tienes razón, no, es difícil, porque no hay, si yo tuviese el método ya te lo diría, digo, aplica esto y te vale, no hay un método y depende de la persona, pero yo creo que hablarlo, callar siempre es, desde mi punto de vista, es negativo. No tienes que callar delante de ninguna ningún efecto de estos que te quieren imponer algo, que te quieren... Tú tienes que dar tu opinión. El ciudadano tiene que opinar y debe opinar y tiene los medios para hacerlo. Y si es una persona al lado, habla, igual que hablas de otros temas, habla con ella. No tienes por qué estar de acuerdo. Intenta darle argumentos, pero en el fondo lo que más funciona es intentar que sea esa persona la que llegue a esa conclusión, aunque sea errónea. Ella, si a la conclusión final es que ella sigue creyendo en eso, tú ahí, hasta ahí has llegado. Pero intenta hablar y que sea ella la que llegue a la conclusión. Esa es mi propuesta con las personas allegadas, digamos. Bueno, quiero contestar ahora yo, porque yo también me he peleado mucha gente con sobre estos temas. Y cuando consigo controlarme y no le tiro la yugular, que a veces es difícil, para mí la mejor técnica que ha funcionado es preguntar. Y te lo tomaste eso y te funciona siempre. Y cuando no sé qué, eso, y no podría ser por otra razón, y te has tomado medicamentos con no sé cuántos, ¿entiendes? Intentar que lo que él dice, que esa persona llegue a su propia conclusión, que es la mejor forma. No, mi comentario es como medio en broma y medio en serio, ¿no? Es que sería fácil tener una conversación con la persona, como han hecho en la película, que se emborrachan con la copa de agua y una gota de cerveza, ¿no? Porque tú vas haciendo diluciones y diluciones con la persona para que bebamos un licor más fuerte cada vez, y al final uno puede reflexionar sobre si realmente está borracho y si esto funciona como similar con la otra cosa, ¿no? Es decir, estás mostrando un argumento científico pero jugando con la misma información que la persona maneja, porque en la medida en que uno se pone muy arriba del otro, usa un lenguaje demasiado especializado, o no le entienden, o la otra persona está asumiendo que tú estás en argumentos de poder porque crees que sabes más que el otro, y eso molesta demasiado, ¿no? Yo creo que la gente necesita que uno le hable con ternura, con respeto, con solidaridad. Y yo usaba un ejemplo para explicarle a la gente algo que era muy particular. En América Latina la gente decía que la sangre de los gallinazos, las aves de estas de rapiña, que rapaces, que comen carroña, curaban el SIDA, ¿no? Y entonces esto se volvió muy popular, y entonces yo les decía, muy, muy, muy interesante lo que usted dice, ¿no? Y cómo funciona, ¿sí? Y esto, la sangre del gallinazo es igual que la de los seres humanos, funciona de la misma manera. ¿Tú sabes si han hecho experimentos para comprobar si las dos sangres son iguales? Y le iba como bajando todo el nivel del discurso hasta que la gente decía, no, deben ser como distintos, ¿no? Porque si no, a uno le pondrían una transfusión de sangre de gallinazo. ¿Y por qué no lo habrán hecho si funciona tanto, no? Y entonces como que la gente automáticamente iba cayendo sola, ¿no? Y yo creo que ese tipo de argumentos donde uno valida lo que el otro dice como un argumento serio es más importante si uno demerita automáticamente lo que el otro está diciendo. Ahora, que no, había dicho que el pensamiento científico, una cosa, una característica que había de ser falsable, que yo no acabaría de entender, le posaré un ejemplo. Por ejemplo, si yo di que el ser humano necesita oxígeno para vivir, eso sería, creo que sería falsable en un futuro. Es falsable, no, que te puedes diseñar un experimento y nos demostres que eso no es verdad. Monta un experimento y somete a una persona sense oxígeno. Es un experimento falsable, evidentemente. Y es un experimento científico. Una otra cosa es que éticamente podrían hacer una persona, bueno, aquí entra ya la ética de la investigación científica, si puede siempre hacer los nuestros experimentos, las nuestras ideas, de traspasar animales y etcétera. Bueno, aquí ya es el comportament mateix de la ciència, no? L'activitat científica en si, els comitès d'ètica, no? Però en quant a afirmació, falsable ho és, perquè tu sempre pots dissenyar un experiment que demostri, Déu existeix, no és un experiment falsable, no és una afirmació falsable. No hi ha cap experiment que pugui demostrar ni que existeix ni que no existeix. Per tant, des del punt de vista de la ciència, és una
una afirmació que no és falsa, per tant no és objecte de la ciència. Però això que dius tu, si tal com la dius, una altra cosa és que si hi havia algun candidat o podíem fer-ho, no? Però... Ara sí. Que siga la que he fet jo, que necessites oxigen per a viure com a ésser humà o com a animal. Perquè l'exemple era de que l'ésser humà no pot viure més de 200 anys, però potser en 500 anys sí que vivim més de 200 anys. Però lo de l'oxigen jo no veig que siguin capaços de sobreviure sense oxigen. O sigui, el que té és falsament, tu l'apliques sobre aquella afirmació. Una altra cosa és que descobrim, l'evolució humana porta que hi hagi persones que viuen dins de 100 anys, en lloc de viure 200, vivim 300 anys, jo què sé. No? Per tant, haurem de fer llavors, en aquell moment, aquell experiment sobre aquella afirmació. Però l'afirmació en concret que és aquesta, o la que tu dius, l'ésser humà necessita oxigen per viure-ho. I es pot dissenyar un experiment per demostrar la seva falsedat, no? El criteri de falsabilitat diu que si l'afirmació és falsable, tu sempre pots dissenyar un experiment que demostri la seva falsedat d'allò. Vale? En aquest cas, tu pots dissenyar un experiment que demostri la falsedat de la teva afirmació? Sí, que el pots dissenyar. Per tant, és un criteri falsable. Clar, compleix el criteri. No és que la teva afirmació sigui falsa, és que confon la falsabilitat. Perquè tu estàs pensant que una cosa que és falsa. No, no, no vol dir això. No vol dir que sigui falsa o no falsa. O sigui, l'afirmació pot ser la velocitat de la llum no és la velocitat màxima. És un criteri falsable. Per què? Pues, perquè de moment això sempre podem dissenyar un experiment que demostri que aquella afirmació no és veritat. Sí, la afirmació pot ser veritat o mentida, això no és un problema. El problema és en si l'afirmació. No és una anàlisi, és una anàlisi meta-anàlisi, si vols. Sí, digue-li contrastable, digue-li que pot ser l'experiment. Bueno, això és un altre afegit. El criteri de falsabilitat, per això es posa sempre el primer com a criteri científic, perquè és el criteri important. Això va costar molt, no creguis, des dels anys 50, del segle passat. I va costar molt d'insertar aquest criteri en el que és ciència. La ciència ja ho fa, això. Si abans que sortís el criteri, la ciència treballa així, dissenya experiments, i hi ha experiments que funcionen i experiments que no. Però el treball científic és aquest. No té més. No, però el criteri en si va ser una prova, si vols, racional, realment del que estava fent la ciència. Ja ho estava fent la ciència. És un criteri de demarcació, simplement per separar el que pots considerar ciència del que no ho és. Sí, sí, sí. Bueno, digue-li contrastar, vale. Em sembla... No és una analogia molt... Però vale, serveix.